Reiterar els agraïments i la benvinguda. Realment la sala fa molt de goig vista des d'aquí. Està tot molt bonic. I tots els agraïments que fan possible que ara puguem estar aquí totes i començar aquesta escola. Seguint una mica el que deia la Cati, comencem aquesta escola parlant de cooperativisme. I ho fem amb algunes experiències que ara presentarem i també ho fem en col·laboració amb l'Ateneu Cooperatiu Maresme, un bon aliat aquí en el territori si volem parlar de cooperativisme. I juntament amb mi moderarà la taula la Berta. Val? Ara després ja anirem fent pas. Llavors, hem volgut començar amb aquesta ponència de cooperativisme per enfatitzar la responsabilitat que les sigles del cooperativisme ens intueixen, vale? ens conviden a repensar. Sobretot prenent molt, bueno, la Cati ja ha fet una bona introducció sobre aquest deure que tenim ara, no? El fet de ser cooperativa de consum, tenim el repte de posar el cooperativisme al centre també a l'hora de formar-nos i a l'hora de replicar aquest discurs transformador. Per les que ho sapigueu o les que no, l'origen del cooperativisme es remunta al 1844 amb els pioners de Rochdale i ells ja van fundar uns principis cooperatius. La idea és com que puguem anar cap a aquests orígens, no? D'alguna forma que ens inspiren i que més o menys, bueno, o que bastant molt, ens donen les guies de com hem d'estar, com hem de ser, no? Aquests principis ja apunten que el cooperativisme és una fórmula transformadora i és una fórmula transformadora pel que fa a la nostra relació amb les nostres condicions materials, amb el treball, amb els mitjans de producció, el consum, la distribució, etc. I planteja que aquesta transformació la puguem fer cap a pràctiques més sobiranes, més conscients, més humanes, més respectuoses amb nosaltres i amb el medi ambient, més comunitàries, a la fi potser pràctiques més anticapitalistes, no? Llavors penso que és important que comencem a abanderar aquest discurs potser més crític, potser més contundent, potser més clar, que posi aquestes pràctiques al centre, que posi les cures, que posi la vida, que posi, no, les persones al centre. D'empreses n'hi ha moltes, les empreses cooperativistes tenen unes sigles al final que conviden, que impliquen, no, que ens fan ser responsables d'aquestes sigles i posar totes aquestes pràctiques en marxa. I és per això que la ponència d'avui va sobre pràctiques transformadores amb diferents cooperatives que ara presentarem. I res, doncs us convidem a anar navegant per aquests diferents eixos que hem volgut plantejar avui aquí i que tota l'escola sigui aquest espai de debat, que més enllà dels temes energètics que sí que ens criden i ens motiven, també puguem posar aquest cooperativisme i aquestes pràctiques al centre del dia a dia. I ja, sin más, passo la paraula a la Berta. Bona tarda a tots i a totes. Primer de tot, sumar-me als agraïments. Sé que sembla reiteratiu, però des de COC Maresme, des de l'Ateneu Cooperatiu del Maresme... No se sent? Ara? Hola. Sí, ara sí. Ara sí que... Doncs el que us deia és que sumar-nos als agraïments de que ens hagueu vingut a buscar des de Som Energia per parlar sobre cooperativisme, que és bàsicament la nostra funció aquí al territori, no? Impulsar el cooperativisme i l'economia solidària, i per tant agrair-vos molt que hagueu comptat amb nosaltres i també que haguem pogut convidar avui aquí, que ara us ho explicarem, cooperatives que són d'aquí de Mataró i de la comarca. I abans de seguir, ara quan escoltava la Iaita, també reivindicar Mataró com a ciutat amb història cooperativa i que per tant acollir una cooperativa com la vostra de referència en un sector com el de l'energia i del consum d'energia, doncs crec que també ho hem de posar en valor, no? Que Mataró té una trajectòria des dels inicis molt cooperativa, tenim un patrimoni cooperatiu, però al final aquest patrimoni cooperatiu té sentit si hi ha cooperativisme viu que el fa créixer, no? I per tant posar això en valor. Bé, abans d'entrar en com anirà la taula, sí que la Iaiza em deia, bueno, explica una mica què és això dels Ateneus Cooperatius per si hi ha gent, no? No fa tant de temps que estem en funcionament i per tant
Doncs simplement explicar-vos que els Ateneus Cooperatius som uns dispositius de promoció del cooperativisme i de l'economia solidària a tot el territori de Catalunya, que és un projecte que està finançat per la Generalitat i que formem part d'una 14 Ateneus, diguéssim, repartits a tot el territori de Catalunya. Per tant, que si en algun moment això es vol estendre també en altres territoris, doncs també hi ha la xarxa d'Ateneus. Llavors, per una de les funcions que tenim o que ens agafem molt fort a la xarxa d'Ateneus és la d'identificar aquestes pràctiques transformadores del cooperativisme. No? Més enllà d'aquestes sigles, d'aquest vestit jurídic, entenem que el cooperativisme i els valors cooperatius van més enllà i van amb una manera de fer, de ser, de relacionar-se amb l'entorn i de fer la pròpia pràctica a la cooperativa. Llavors, bé, una mica compartir, no?, que els eixos que hem articulat a la taula i que a cadascuna de les persones que ens explicaran la seva experiència els hi hem demanat un eix concret, també tenen molt a veure amb la realitat que estem identificant, almenys aquí des del Maresme, i crec que és compartit amb els altres Ateneus, com a reptes o propostes per seguir transformant des del cooperativisme. I que crec que això, o que quan en parlem almenys internament o amb les xerrades que fem, també té molt a veure amb aquesta autoexigència, no?, amb aquesta voluntat que hi ha des del cooperativisme de seguir millorant, de seguir transformant, de dotar-nos d'eines, de formacions, de plantejaments per millorar aquest dia a dia des del cooperativisme. Llavors, un dels temes claus que estem detectant i que, de fet, les companyes del Consell Rector també l'heu situat com una de les novetats de l'escola de Som Energia, és incorporar tot el tema de l'economia feminista, de la perspectiva feminista en les nostres pràctiques. Llavors, això en parlarem aquesta tarda. Tot el tema de com garantim la democràcia, aspectes de governança, com arrelem el cooperativisme al territori, no?, i tenim un vincle amb la nostra comunitat més propera, com fem que el cooperativisme sigui divers, no?, no siguem sempre les mateixes. Avui també era un repte vostre, no?, de dir veure cares noves, veure cares noves, diferents, diverses en les nostres entitats cooperatives i com tot això ho fem sostenible des de l'àmbit del treball, des de l'àmbit del consum, des de l'àmbit de l'habitatge, des de tots els àmbits del cooperativisme. No? Llavors, ja sense més fet aquesta intro per no allargar-nos, dir-vos que aquesta tarda comptem amb en Santi Ochoa, que és director de la cooperativa Goiener, que és una cooperativa de consum energètic, i aquí li hem demanat, a part totes les persones que participen ens explicaran la seva cooperativa, però a banda els hem demanat això que us deia, que abordin un eix concret, i en Santi li hem demanat el tema de la governança, la participació, la democràcia, amb quines pràctiques ho porten a terme la cooperativa i amb quins plantejaments. La Mariona Zamora, de la cooperativa de l'Esberla, que també ens explicarà la seva activitat, què fan i a què es dediquen, però com incorporen aquesta mirada feminista o pràctiques de l'economia feminista a la seva quotidianitat, o sigui, què és i com ho incorporen. En Quico Montoro, que és de la cooperativa Cop de Pedal, de bici missatgeria, i també li demanarem, no, que expliqui el procés pel qual han constituït la cooperativa i com es situa la dignificació del treball en aquest procés com a un dels eixos que fan, no, la Constitució. I per últim, l'Edi Roca, de Som Mobilitat, doncs, que ens aporti la seva visió de com des de Som Mobilitat articulen la comunitat i el territori. No? I crec que són eixos que amb el poc que portem de l'escola de Som Energia hi ha diferents persones hem anat situant i, per tant, sense més. Bueno, dir-vos que Goiener és una cooperativa del País Basc i que tant l'Esberla com Cop de Pedal són cooperatives d'aquí al Maresme i Som Mobilitat és d'aquí Mataró, però en realitat, no?, és de tot Catalunya. I que tenim dues tipologies diferents de cooperatives, dues cooperatives de treball associat, que serien l'Esberla i Cop de Pedal, i dues cooperatives de consum, perquè ens ubiquem una mica així en punts en comú i d'això. I abans de donar-los la paraula, simplement dir que al final també ens agradarà molt que vosaltres pugueu aportar, per tant, que totes aquelles idees que tingueu, que preguntes, plantejaments, doncs convidar-vos a prendre nota, perquè al final amb la IAIFA també obrirem un torn de paraules i que esperem que sigui un diàleg amb totes. I res, ja no m'allargo més. Santi, quan vulguis. Sí.
Sí, hola. ¿Se oye? Bien. Bueno, pues nada, en primer lugar, las gracias, por la invitación, en concreto a Yaiza, que hemos intercambiado un poco pues, las necesidades, ¿no? Que cuando nos llegó la invitación pues queríamos decir, bueno, ¿qué queréis que os contemos, ¿no? Y bueno, os lo cuento ahora. Una disculpa porque quizás, visto la concentración de tiempo y las ganas de contar, si me dejáis suelto, pues estoy una hora. Entonces, lo voy a leer y luego ya me arraséis a preguntas y después también estaré toda la noche, o sea que estoy a vuestra disposición. Y finalmente, una pequeña aclaración. Os vamos a contar una visión, es una experiencia, la que estamos viviendo, estamos construyendo, no está terminada y, por lo tanto, pues yo creo que será enriquecedora en tanto en cuanto os pueda servir de contraste. Y bueno, y también un agradecimiento personal porque la pregunta que se nos lanzaba como muy específica es ¿por qué es mejor que una cooperativa tenga socios de trabajo y no personas asalariadas, ¿no? Así a bote pronto uno dice, oh, claro, y dice, yo soy socio trabajador. Y sin embargo, luego empiezas a pensar y dices, bueno, claro, vamos a ver, ¿por qué? Y haces un recorrido, internalizas muchas cosas y entonces en este sentido también pues un agradecimiento adicional porque ha servido un poco de proceso de repensar, ¿no? los propios recorridos. Bueno, de una manera muy somera, he dividido en tres partes. La primera, un poco quizás, no sé si es la más adecuada, pero he intentado reflejar nuestra visión de por qué una persona socio de trabajo, qué es lo que diferencia con una asalariada en las cooperativas de consumo desde nuestra perspectiva, qué puede aportar. Primero, pues en un contraste, si queréis, como muy objetivo y muy laboralista, si queréis, pero bueno, sin más, es introductorio y lo que me interesa es lo siguiente. Luego lo voy a dividir en una visión, desde lo que llamamos las dinámicas de poder y la visión desde las dinámicas del compromiso. Inicialmente, ¿cuáles serían las diferencias principales? Desde nuestra perspectiva, una persona asalariada de una cooperativa de consumo como las nuestras va a tener una implicación no tan grande como la socia de trabajo. Es más fácil que se generen desapegos, mientras que la socia de trabajo va a tener, digamos, un mejor engrase con todas las personas a las que se les encomiendan las tareas. Desde una perspectiva laboral, la asalariada se va a regir por el régimen de, digamos, de posibles convenios colectivos, mientras que la persona socio trabajadora se regirá por las reglas que se establezcan en estatutos y en el reglamento de régimen interno. A una persona asalariada no se le pueden atribuir pérdidas, salvo que en su convenio colectivo aparezca como tal. A la socia trabajadora sí, pero también se pueden establecer límites. La asalariada no va a poder participar en órganos de gobierno y, por tanto, no es copartícipe de la cooperativa en ese ámbito, mientras que la sociedad trabajadora tiene todo el derecho a participar. No va a tener la asalariada un derecho al acceso abierto a los estamentos, mientras sí que lo va a tener la trabajadora. La asalariada tiene derecho a representación sindical, mientras que la trabajadora se la considera parte de la cooperativa y, por tanto, no es sujeto necesario de representación sindical, aunque pueda crear órganos asimilados dentro de la cooperativa que faciliten el funcionamiento interno. Bueno, sin más, una semblanza. Lo que más nos interesa, las dos dinámicas, ¿no? Que son las que vivimos nosotros, esto no es teoría, aunque quizás suene un poco a teoría, hemos intentado reflejar lo que estamos viviendo, ¿no? Dinámicas de poder. El poder se ejerce al margen del estatus jurídico, aunque el estatus jurídico nos legitima, ¿no?, a cada colectivo en las tomas de decisiones. Por lo tanto, hay que verlo desde esa capacidad que tenemos a la hora de tomar decisiones. La experiencia del cooperativismo, no solo el cercano, sino, por ejemplo, grandes éxitos como el de Mondragón, nos hacen ver que esto es una realidad constante. Y me refiero a la tensión entre equipos de gestión y consejos sociales. Y esto no se da solo en las cooperativas de consumo, se da en cualquier tipo de cooperativa, todas las que estamos de alguna manera englobadas en el denominada economía social. Y esta realidad no ha evitado los deslizamientos de poder siempre hacia uno de los polos, que habitualmente suele ser el polo que posee el conocimiento y el mayor aprendizaje. La idiosincrasia de las empresas de economía social es que tenemos que velar por estos dos planos, que estén permanentemente equilibrados. ¿Cómo lo hacemos? Bueno, varias pistas. Plano jurídico, pues el caso de los estatutos, acotación de voto, participación,
correspondiente a cada una de las tipologías de las personas que participan en la cooperativa. En el caso nuestro en Goiener, pues por ejemplo, las personas trabajadoras tenemos acotado el porcentaje total de voto que podríamos tener en una asamblea. Tenemos diferentes repartos y lo que se garantiza es que en una cooperativa de consumo las personas consumidoras puedan tengan el máximo siempre de representación asamblearia. Por lo tanto, sí dar mayor peso a las trabajadoras, pero no que tengan el peso máximo o absoluto. Vida de consejo rector. Las personas que componen el consejo rector deben tener habilitados mecanismos para recoger sensibilidades de todos los colectivos. En la vida diaria, buscar equilibrios, mesura, visión en la toma de decisiones. Y es importante para ello que fluya la información. Y esto va a requerir un doble compromiso. Compromiso de equipo técnico, de informar, facilitar y formar, y compromiso de las personas que conforman el Consejo Rector de estar informadas, preguntar, ahondar y seguir preguntando, exigir la información. Y esto supone aprendizajes de niveles de toma de decisión. En nuestro caso lo hacemos dentro del Consejo Rector, estamos las socias trabajadoras, pero tiene que haber una fluidez muy alta con el equipo técnico. A nivel de equipo técnico, transparencia en las decisiones, como hemos dicho, facilitando, informando, evitando el secuestro personal de aprendizajes, buscando que quien aprenda sea la organización. Por lo tanto, es muy importante, por ejemplo, pues la remisión continua de actas desde el equipo técnico hacia el Consejo Rector y viceversa. Y luego los equipos territoriales, ¿no? Pues van a ser extensiones, en nuestro caso, misturas de equipo técnico, de puente con la masa social. Y es importante también que tengan una representación dentro de todo este órgano, ya que las realidades sociales dentro, aunque por ejemplo nuestro ámbito de País Vasco-Navarra se pueda ver como relativamente reducido con el ámbito en el que os movéis vosotras, para nosotros es muy complicado y es muy distinto, ¿no? Y vosotros lo sabéis, incluso dentro de una misma Cataluña no es lo mismo tratar con la socia desde una perspectiva social con la gente del Valdearán o con la gente del Maresme. Bueno, pues eso hay que integrar también. Bueno, esas son las dinámicas de poder que tenemos que tener en cuenta cuando estamos diseñando, ¿no? Todo esto de cuando hablamos de gobernanza. Y luego está la visión de la dinámica del compromiso. ¿Qué es lo que le decimos a la socia trabajadora? Pues que su cuota de participación proporcional es mayor, ya que se ejerce una actividad cooperativa de forma proactiva, continuada, son las personas que realizan los mayores aprendizajes en nombre y para la organización, por lo que se reconoce en su justa medida que esa implicación debe tener una correspondencia apropiada. Insistimos, con límites, estamos en una cooperativa de consumo, las personas consumidoras tienen la mayoría. Han de tener una vinculación más estrecha al devenir de la cooperativa. Lo que me pase a mí, le pasará a la cooperativa, en su proporción. Lo que le pase a la cooperativa, me pasará a mí, en su proporción. Por ejemplo, ¿cómo gestionamos las pérdidas en caso de haberlas? Si soy asalariado, soy socio trabajadora, yo lo he mencionado antes, ¿no? Bueno, ahí tenemos diferentes mecanismos, los podemos regular y los podemos poner negro sobre blanco. En el caso nuestro, por ejemplo, en el caso de Goiener, las personas, las socias trabajadoras, tenemos que responder en el caso de un ejercicio con pérdidas y si consideramos que han de ser distribuidas, tenemos hasta un máximo, un porcentaje, que se podría equivaler, digamos, con el equivalente a una mensualidad de las que percibimos. Es decir, hay límites para todo. Hay límites para la asunción de responsabilidades, para las tomas de decisiones, pero también para cuando las cosas vayan mal. La vinculación laboral requiere de la complicidad de toda la cooperativa. Esto es muy importante. Las personas socias trabajadoras no son un ente aparte de la cooperativa, son la cooperativa también. La cuestión es qué reglas queremos que tengan y nos vamos a poner entre todas. Cuando estamos hablando de la cultura de los cuidados, y seguramente luego lo van a hablar mejor desde una perspectiva feminista dentro de nuestras cooperativas, hagámoslo nosotras. No vayamos a un convenio colectivo que lo han escrito no sabemos dónde. Podemos tener una percepción de mayor seguridad
la cuestión es que lo tenemos que hacer nosotras, ¿no? Esa autonomía, cuando buscamos, si por ejemplo hablamos de autonomía financiera, de tener nosotras la capacidad de decidir desde la perspectiva económica, llevémoslo también a este ámbito, ¿no? Esto implica que ser socia de trabajo requiere una cultura de pacto muy profunda. Y esto se adquiere ejerciéndolo. Es prueba-error. Y está supeditado al compromiso social y la asociación de la cooperativa en cada momento. Y esto va a ser pacto no solo entre las trabajadoras, no es intra, sino que va a ser intrasocias. ¿Quién define nuestro salario? ¿Cuántas horas vamos a trabajar al año? ¿Qué medidas de conciliación disponemos? ¿Cómo gestionamos las excedencias? ¿La formación será en horario laboral? ¿Quién lo decide? Bien. Si ya nos queremos, ¿por qué vamos a casarnos? ¿No? Esto lo suelo oír yo bastante. Y es cierto. Y con esto lo que quiero es hacer la analogía de entre compromiso, cómo se mide el compromiso de las personas. Podemos decir que una pareja se quiere más porque esté casada por la iglesia, por lo civil, sea pareja de hecho o no sea nada de todo eso. No lo sabemos. ¿Vale? Pero hay un plus, y es que cuando estamos tomando determinadas decisiones y las tomamos ante la sociedad y nos hacemos ante una comunidad concreta, tomamos una serie de compromisos que se reflejan o se refrendan y tenemos también, por ejemplo, un contrato laboral. Entonces ese contrato laboral está reflejando algo. El contrato social ha de reflejar otro algo. Creemos que el contrato social tiene un plus sobre un contrato laboral en el ámbito en el que nos movemos, ¿no? Pues bueno, pues esto sería, digamos, el equivalente a la analogía. Lo cual nos lleva a que seamos ejemplares, que transmitir que los movimientos alternativos, con esto ya voy terminando, cuando decimos que somos alternativos, pues este tema tiene un alto nivel de exigencia, ¿no? Nos damos cuenta de que podemos ser exigentes en un plano concreto, que es el objeto de nuestra actividad, y luego nos cuesta mucho serlo en otros planos que tienen tanto o más impacto que el de nuestro objeto. Relaciones económicas, laborales, conciliación, equidad. El compromiso de con las personas y de las personas empieza en casa y por nosotras mismas. Y esto supone hacer un viaje continuo a más en todas las direcciones. Más compromiso, más vinculación, más ilusión, más satisfacción, más sentido de vida al integrar el trabajo de manera más profunda en nuestro viaje existencial. Y en este sentido, pues bueno, invitaros a que, bueno, cosas de estas, pues bueno, son el fruto de un recorrido, pero hay cosas que están como muy bien estructuradas y os invito, si no conocéis, hay un libro muy bonito de Frédéric Laloux, Reinventando las organizaciones, y normalmente, y lo que subraya son tres ejes, ¿no?, para las organizaciones, que tengan propósito, es decir, sentido, significado, mi trabajo tiene sentido, mi trabajo en esta organización tiene sentido, sea trabajo voluntario, remunerado, da igual. Autogestión, porque vamos a simplificar, vamos a ejercer niveles de confianza y de horizontalidad, transversalidad, y finalmente plenitud. Es decir, nos tiene que llevar a ser mejores personas. Son los tres ejes con los cuales, pues bueno, consideramos que tienen que estar subyaciendo constantemente en este tipo de cooperativas. Así es un poco nuestra visión. Y ser socia de trabajo creemos que va en esa línea y a lo que os animamos. Y eso sería todo. Gracias. Doncs, si us sembla, li passem la paraula a la Mariona Zamora, de Les Berles. Perfecte. Se'm sent? No se'm sent. Aviam. Me l'he d'acostar, així millor. Perfecte. Ostres, és que crec que es mou, eh? Bueno, així millor. Bé, jo em reitero amb l'agraïment. Mil gràcies per convidar-nos a participar d'aquesta escola de Som Energia. Jo, malauradament, només podré estar avui, però m'hauria agradat també estar tot el cap de setmana i poder aprendre de tot el que feu, parlareu, debatreu i creareu aquí, no? Us explico una mica què fem a la meva cooperativa. Som una cooperativa que estem aquí al Maresme, a Vilassar de Mar. Vam néixer el 2013, així que som una cooperativa relativament jove, som 6 sòcies de treball i tenim unes 10 persones d'equip tècnic. I també estem amb aquest gran repte de la governança, entre altres coses, no? De com
com ens ho fem i com treballem. Ens dediquem sobretot a aspectes de formació, de consultoria, de participació comunitària i treballem en diversos àmbits. Un és el del gènere i el feminisme, que és el del que jo us vindré a parlar avui. Un altre és el de la sobirania alimentària, que estem treballant aquí al Maresme fortament, intentant incorporar aquesta perspectiva als menjadors escolars. Un altre és el foment de l'economia social i solidària, per això col·laborem també amb l'Ateneu Cooperatiu del Maresme. I un altre és la participació juvenil i comunitària. Fem una mica de tot. Llavors, a mi m'han demanat que us parli de l'eix de l'economia feminista i és que realment que m'interessa molt, no? Però a part dins de la cooperativa doncs, hi hem donat moltes voltes, no? Perquè pràcticament des de l'inici ens vam anomenar una cooperativa feminista, però després arriba el gran repte, no? I això què vol dir? I això amb quines pràctiques es tradueix? Doncs bé, igual que el Santi, jo us parlaré de la nostra experiència, que és laboratori màxim. Cada any anem fent pràctiques, allò, prova, assaig, error, i anem intentant crear doncs, un altre model de treball basat en el feminisme. Quan parlem d'economia feminista, per qui no estigui familiaritzada una mica amb el concepte, l'economia feminista el que posa de manifest quan sorgeix als anys 60-70 és que l'economia tradicional tenia uns grans oblits i un biaix de gènere molt clar, no? Perquè qui havia fet aquesta economia tradicional doncs eren sobretot homes. I què passa? Hi havia dos grans oblits. Un era que tot el treball que realitzaven les dones a les llars era treball, fins llavors no es considerava treball, i el que van posar de manifest les economistes feministes era que totes les tasques, no, de cures més materials, no, com mantenir la llar, fer el dinar, fer la roba, etc., era treball, però també tot el treball emocional i de cures, no? També implica doncs, tota una energia, tota una inversió de temps, etc. No? Llavors aquest primer gran oblit, no? El treball reproductiu i de cures també és treball. I això té moltes implicacions, no? Perquè implica pensar doncs, com el contem, com el reconeixem, com el redistribuïm, i això és un dels eixos claus, no? Que també hem de tenir presents en una cooperativa que vol ser feminista. I l'altre gran oblit va ser doncs, el medi ambient. No? Fins llavors es tenia pensat com un recurs que només entra a la roda econòmica, però no pensàvem en tot allò que retornem al medi ambient. No? Llavors, l'economia feminista té molts punts, no? O ponts amb el que és l'economia, li diríem, sostenible, ecològica, no? I d'aquí surt també l'ecofeminisme, per exemple. No? Llavors, com a cooperativa que es diu feminista, doncs la nostra voluntat és tenir en compte aquests dos grans oblits, no? Entre altres coses. Què més? Un altre aspecte que va posar de manifest l'economia feminista era aquesta relació entre capitalisme i heteropatriarcat. No? El que deia l'economia feminista és que perquè el capitalisme funcioni cal que s'aprofiti d'aquest treball que es dona a les llars i que no és ni reconegut ni remunerat. No? I que, per tant, les empreses, com si diguéssim, era una feina que externalitzaven, no? Que els obrers i els treballadors i treballadores m'arribin ja a punt i perfectes, com si no necessitessin cures, com si no necessitessin carinyos, amor, mimos, no? Temps de descans, no, que ens arribin preparats. Llavors, és el que ens posa de manifest, no? Que capitalisme i heteropatriarcat van molt de la mà. Per tant, això ho hem de tenir present, no? Quan volem fer una cooperativa que ens diem anticapitalistes, també hem de tenir present que hem de ser feministes, no? I posar aquests treballs al centre, posar les necessitats de les persones al centre i ser corresponsables d'això com a cooperativa. No? No és que les persones ens vinguin a treballar o a consumir com si fossin ens autònoms, sinó que també necessiten cures i com a cooperativa que forma part de la societat doncs, ens hem de corresponsabilitzar. I un altre aspecte clau, no, és aquesta voluntat que té l'economia feminista de descentralitzar el capital del que és el treball, no? I posar al centre les persones i les seves necessitats. Llavors és amb aquesta visió, amb aquesta missió que nosaltres ens preguntem, perfecte, i tot això com ho fem, no? Sí, tenia aquí apuntat, que sempre em sembla molt interessant, que de fet el concepte economia, no? Si busquem allò, la seva etimologia, i ara si hi ha algun filòleg o filòloga a la sala que em perdoni, no em vull ficar en un fregall, però ve d'economos, no? Que és la gestió d'allò que passa a la llar. I què passa? Sembla que l'economia tradicional s'ha oblidat, no? De tot això que passa a la llar. Llavors, reivindicar aquest sentit originari d'economia em semblava molt interessant. Molt bé, llavors, com ho fem? No? Com ens posem a treballar en aquest sentit? Per nosaltres és molt important sempre intervenir en tres grans aspectes, no? D'una societat.
una societat que pot ser la societat en general o una comunitat, no? Entre altres coses, la nostra cooperativa és una petita comunitat que forma part de la societat general, per tant, sempre reproduïm aquests tres llocs on intervenir. Un seria l'aspecte relacional de les persones, no? Posar aquesta economia feminista a com ens relacionem les unes amb les altres, com ens parlem, com ens tractem, no? Una mica el que dèiem Sant, també de tenir molt presents les relacions de poder que es donen entre nosaltres, doncs aquí hi ha tot un àmbit. Un altre àmbit que creiem fonamental intervenir és l'aspecte estructural, no? Una cooperativa de treball com la nostra al final doncs, té una estructura de treball, té una estructura pressupostària i la nostra visió feminista s'ha de veure reflectida en això, no? En com ens organitzem, en com prenem les decisions, en com muntem el nostre pressupost anual. I és que aquí ve la moraleja que ja avanço, que serà després, i és que fer tot això val pasta. Llavors, quan fem un pressupost en perspectiva de gènere, vol dir que tinguem en compte tot el que implica posar les persones al centre i aquestes cures, no? Que no n'hi ha prou amb dir-ho, sinó que el pressupost al final reflecteix les nostres prioritats. Llavors, destinar diners a això és algo molt important, no? I un altre aspecte molt clau és la cultura organitzativa, no? El com transformem això, aquesta cultura, que és algo molt, molt abstracte, però al final és el com entenem les relacions laborals, com entenem la nostra feina al món. Sí? Llavors, volem intervenir en aquests tres aspectes. Coses que hem fet. Vam començar fa uns anys a fer un pla d'igualtat intern. Sí? Això ens va permetre, doncs, primer de tot, fer una diagnosi, de dir com estem. No? Nosaltres som una cooperativa molt feminitzada, però tot i així volíem saber doncs, què passava, perquè el fet que siguem majoritàriament dones o tot dones, fins i tot en altres cooperatives, no vol dir que estiguem exemptes de l'heteropatriarcat. Llavors ens vam dedicar a analitzar doncs, com estàvem internament, tant en aspectes molt més estructurals com també relacionals. És a dir, vam mirar distribució de tipus de tasques que fèiem, on ens situaven, no? Qui hi havia, per exemple, en tasques més administratives i qui estava en tasques d'intervenció. Vam mirar també a nivell del Consell Rector, qui formava part d'aquelles tasques més representatives i d'aquelles tasques potser més invisibilitzades. Vam mirar estructura salarial. Vam mirar... Què més vam mirar? Vam mirar pràctiques o polítiques que teníem de conciliació, que vam veure que no les teníem per res sistematitzades, per exemple. Va ser un dels grans descobriments. Perquè érem una cooperativa molt petita, eh? Però ara que hem anat creixent hem vist la importància de posar nom, posar ordre a les coses. I vam tenir tota una part molt important també de revisar les nostres relacions de poder internes. I aquí doncs, es van creuar molts eixos, no? Hi havia el de gènere, però també hi havia el d'edat, hi havia el d'antiguitat, no? Aquí les sòcies fundadores, les que es van afegir després. Hi havia altres eixos com la proximitat al lloc de treball, no? Perquè algunes són del municipi, altres són de fora. Això també impactava la manera com participàvem o com estàvem a dintre. I això ens va servir molt, no? Per tenir un panorama general. Vam posar de manifest també que no teníem, per exemple, mesures per gestionar, prevenir o abordar les agressions dins la nostra pròpia cooperativa, entre nosaltres o amb persones de fora. I això és un repte que encara tenim, que per mi és com algo molt present al cooperativisme, no? Que sota aquesta imatge d'horitzontalitat sembla que no passi res, i passa, i hem d'estar preparades i abordar-ho. Bé, doncs vam fer aquesta primera part de diagnosi que ens va mostrar moltes coses i llavors ens vam posar a treballar. I encara estem en ello, que diguem-ne, no? És el que us dic, és laboratori constant i cada any anem fent proves i anem analitzant. Una de les coses que vam crear de seguida, per exemple, va ser espais per escoltar les necessitats de les persones, no? Si dèiem que volem fer una economia que posi les necessitats de les persones al centre, doncs cal que tinguem espais on aquestes necessitats siguin escoltades. I això vol dir gestionar emocions, no? Perquè les necessitats a vegades no sempre estan en concordància les unes amb les altres, a vegades poden xocar entre les persones o amb les de l'entitat, no? Llavors era important tenir aquests espais de cura, de seguretat emocional i també gestionar els conflictes, perquè una entitat sempre hi són, la nostra no era exempta i quan parlem de necessitats hi són. Llavors això és un aspecte que hem treballat molt, primer ho treballàvem de forma molt autogestionada i cada vegada vam tendir, no?, a comptar amb gent externa a l'entitat que ens ajudés a fer aquests espais més segurs per totes, no? I això, per exemple, és una despesa important, ja ho vinculo amb el tema pressupost, no? Contractar algú de fora, destinar hores de l'equip tècnic, això doncs, són diners que s'han de tenir en compte quan es fa un pressupost anual. Què més? Les relacions de poder les treballem constantment, no? També en aquests espais de cures en què ens ve una persona externa, revisem constantment com ens afecten les relacions de poder.
Un altre aspecte va ser donar molta importància o molt de valor als treballs reproductius dins la cooperativa. No? Ens vam adonar que, per exemple, les persones que feien tasques d'administració o de gestió veien que la seva feina no era tan reconeguda, no era tan pública, que no la mostràvem a les xarxes, per exemple, però també internament semblava que era com més relegada, no? Que els hi podíem demanar qualsevol cosa en qualsevol moment. I un cop vaig llegir una frase que em va agradar molt, que era: l'estat de benestar de les persones que es dediquen a les tasques d'administració d'una entitat són el termòmetre perfecte per veure com va aquella entitat, perquè estan suportant i sostenint tot el que passa. No? Llavors va ser com, uau, doncs, cuidem-les molt, posem-les molt de manifest, i algo que intentem fer molt és doncs, visibilitzar la seva feina, agrair-la en mil espais, reconèixer-la i repensar constantment, no?, quines tasques de cures o de més d'aquestes administratives de gestió han de fer aquestes persones, o ens en podem corresponsabilitzar les altres. No? Que aquí és el gran debat també entre eficàcia, corresponsabilitat, tampoc resolt, però allà estem. I un altre gran eix, per exemple, va ser el de la conciliació, no? De la conciliació i la corresponsabilitat. Entenem que hem de tenir vida més enllà de la nostra feina i que treballem per viure, no vivim per treballar, malgrat ens apassioni i ens encanti. Tenim una diversitat molt gran dins l'entitat, no? De diferents necessitats de conciliació amb la vida personal en general, eh? No només familiar, que a vegades sembla que sigui l'única que es posa al centre. I en aquest sentit, nosaltres, per exemple, doncs vam revisar tot el conveni amb el que nosaltres ens regim, malgrat ser sòcies de treball, vam agafar un dia un conveni de referència i amb aquell ens regíem, i vam treballar profundament doncs, totes aquelles mesures de conciliació que hi havia per millorar-les. I una de les mesures, per exemple, va ser crear una bossa d'hores per a aquelles cures més quotidianes i contingents, no? Que no es poden preveure. No és allò, vaig al metge, que tinc hora, vaig... No, és aquelles coses que passen en el dia a dia, les cures tenen això, no? De cop algú es fica malalt, de cop algú té un accident, de cop el gos li passa alguna cosa, no sé, per posar diferents exemples. Llavors, cada persona treballadora, sòcia i treballadora, té aquesta bossa d'hores de la que pot disposar lliurement, anualment, i que no ha de justificar de cap manera. També un altre aspecte que vam veure quan vam fer aquesta diagnosi i que encara no tenim gaire resolt és el fet de ser indispensables, no? Perquè moltes vegades vèiem que ens sentíem indispensables i que si nosaltres faltàvem a la cooperativa la nostra feina no la faria ningú, i llavors això ens posava una pressió sobre de no poder-nos posar malaltes, no poder faltar, no poder estar cuidant a qui sigui, etcètera, etcètera, no? Llavors ara tenim aquest gran repte de com ho fem per no ser indispensables, no? Si algú té la solució màgica, m'encantarà compartir-la, no? Però estem intentant, per exemple, treballar molt en equips de dues persones, tenir algú com més alliberat que ens pugui substituir en qualsevol moment. Estem, ja us dic, estem provant cosetes. Llavors, el gran repte que tenim, no?, amb tota aquesta voluntat d'incorporar-ho, és el com fer-ho sostenible. Al final som una cooperativa de treball, el nostre objectiu és autoocupar-nos, i per tant la cooperativa ha de continuar, com si diguéssim, ha de continuar sense pèrdues, malgrat siguem cooperativa d'iniciativa social i sense ànim de lucre, no? Hem de mantenir els nostres salaris al final. Llavors estem amb aquest gran repte, no? De com ho fem sostenible tot plegat. I aquí estem. Aquest és un dels grans reptes, i l'altre repte que a mi m'agrada molt portar sempre, i l'he anomenat abans, és la qüestió de les agressions i les violències, no? En com ho treballem. I fa unes setmanes, no?, vam fer aquí un grup de discussió amb dones de la comarca, i també va ser un tema que preocupava molt, no?, i veure com ho podríem fer, sobretot en cooperatives que són molt petites, no?, que dius, ostres, si em passa alguna cosa, doncs aquí acudeixo, no?, perquè potser amb qui tinc la qüestió atrevessada és el meu cap, company, etcètera, etcètera, no? I se'ns acudia, per exemple, la possibilitat de fer un protocol d'agressions a nivell comarcal o de xarxa d'economia social, o sigui, ja estàvem donant voltes, no?, perquè és això, doncs, passen coses i cal estar preparades i gestionar-ho bé, no? Hi ha una cooperativa que es diu Fil a l'Agulla, que potser la coneixeu, com em van transmetre una reflexió molt interessant, no? Que em deien, quan diem que som espais, no?, lliures de masclisme i no sexistes, no vol dir que aquestes actituds les vulguem expulsar de dintre, perquè al final l'heteropatriarcat ens afecta a totes i jo també puc tenir aquestes actituds, no? I fent la reflexió de que siguem espais on això ho puguem abordar, tractar, créixer com a comunitat, fer-ho de forma segura, un repte enorme, però a mi em va semblar molt interessant, no?, aquesta qüestió de com ho fem per treballar-ho, que ens permeti créixer i no que anem expulsant gent, perquè potser al final no quedaríem ningú, no? Bueno, repte que us llenço. Crec que us he llençat més reptes que solucions, però ja va bé, que és una escola, no? És per parlar-ne. Però res, fins aquí el que
volia compartir jo. Bé, com veieu, hi havia una part de l'encàrrec que els hi fèiem, que els hi hem fet, que també era de que ens llancessin reptes i preguntes perquè us inspirin i ens inspirin a totes a pensar i a trobar solucions col·lectives, que crec que segurament és del que es tracta. Doncs bé, seguim amb en Quico Montoro de la cooperativa Cop de Pedal. Gràcies, Quico. Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc agrair-vos que ens hagueu convidat també. A nosaltres ens fa una mica gran estar aquí, amb cooperatives tan amb trajectòria i tan grans i tal, però estem molt agraïts i agraïdes de poder tenir l'oportunitat d'explicar-vos què fem. Cop de Pedal som una cooperativa que fem missatgeria en bicicleta i ciclologística, que li diem. Som una cooperativa recentment constituïda, portem tot just un any amb el projecte, i vam crear la cooperativa a través de la llançadora de projectes de l'economia social i solidària, que és un projecte de l'Ajuntament de Mataró, que ens van, bueno, vam estar gairebé tot un curs madurant el projecte, estudiant-lo i tal, i vam acabar amb la constitució de la cooperativa. I això fa tot just un any i dos mesos. Aleshores, us explicaré una mica què fem. Bàsicament, en la part de missatgeria treballem en dos branques, no? Amb l'última milla, que se'n diu, que és un treball directe amb agències de transport grans, o sigui, grans operadors. I el que nosaltres els podem aportar és capil·laritat a l'hora que ells puguin fer tota la cadena del seu servei. Aleshores, nosaltres el que fem és l'entrega de l'última part de tota la cadena de passos que hi ha des que un paquet es recull a una part del territori i arriba a casa nostra, no?, a l'empresa. Aleshores, nosaltres recollim o bé ens ho porten a les nostres instal·lacions o recollim a les instal·lacions d'aquests grans operadors i fem aquesta última milla. I normalment el que aportem és poder arribar a llocs on un vehicle gran no podria, o és més farragós, és més lent, sobretot perquè ens trobem que cada vegada més a les ciutats mitjanes i grans, doncs, l'ús dels vehicles a motor cada vegada està més restringit. I després, per una altra banda, oferim missatgeria urgent. Missatgeria urgent vol dir serveis des de durant el dia, en menys de 3 hores, 2 hores, en menys d'una hora, a nivell local. A nivell local, comarcal i també, o sigui, estem instal·lats a Mataró, no ho he dit, però també oferim serveis a Barcelona, perquè quan vam crear la cooperativa, bueno, una part de la cooperativa, la meva sòcia, l'Amy, ella ja feia missatgeria en bicicleta a Barcelona i vam dir, ostres, si tu ja tens clients, els conservem, i vam dir, Barcelona és Barcelona, la gran ciutat, i Mataró és capital de comarca, potser podem aprofitar que anem cada dia a Barcelona per buscar empreses que hi ha de Mataró que hagin de fer tràmits o gestions o que tinguin enviaments habituals a la gran ciutat. I aleshores un dels serveis una mica estrella que oferim és que els penjats aquests de la bici et porten una cosa des de Mataró a Barcelona, em retorna a Mataró en el dia i sense contaminar, amb zero emissions. Aleshores, bueno, això va ser una mica així una idea que vam dir una mica loco, però bueno, però va funcionant. Estem bastant contents. Això que sembla una cosa tan, bueno, tan estranya, a altres països és una cosa molt normal. A Suïssa, per exemple, bueno, faig un parèntesi, el nostre sector de la missatgeria en bici és a nivell mundial hi ha una comunitat molt forta, és a dir, ens coneixem totes les missatgeries de tot arreu, els missatgers, tal, tenim campionats estatals, europeus, mundials. I nosaltres sempre ens hem
emmirallat molt amb Suïssa, per exemple. A les 5 o 6 grans ciutats de Suïssa, a totes les ciutats hi ha missatgeries en bici potents. Són entitats dins de la ciutat que no fan només missatgeries, sinó que són entitats de referència a la difusió de la mobilitat en bicicleta. Val? I allà tenen una estructura muntada que es diu Swiss Connect, que el que fan és buscar clients grans i aprofiten l'infraestructura ferroviària per fer entregues urgents. Aleshores, els missatges estan esperant el tren, el vagó de mercaderies, que aquí existia, però ara actualment no existeix. L'altre dia llegia un article que parlava d'això, de que Renfe i tal es plantejava tornar a aplicar-ho, estaria molt bé. I bé, bueno, que és una cosa possible, és simplement una qüestió de fer pressió i d'aprofitar la infraestructura que hi ha. I a nivell de missatgeria urgent, perquè us feu una idea, doncs treballem per clients locals, ja poden ser comerços locals que volen oferir servei a domicili pels seus clients. Treballem per gestories, movent documentació, col·legis de professionals, laboratoris fotogràfics, laboratoris de... movent mostres i tot això. I després ens ha demanat que parlem de la precarització del sector de la bicimissatgeria. Perquè clar, com que som bicimissatgers, se'ns ha posat l'etiqueta que som precaris, no? I nada. Jo voldria començar dient que la missatgeria en bici no és algo, o sigui, és una professió molt antiga, més antiga que Globo i tota la pesca aquesta. I, per exemple, aquí a Catalunya i a l'estat espanyol tenim exemples que, a més, són exemples dins de l'economia cooperativa, com Trèvol, per exemple, Trèvol Missatges a Barcelona, que és del 84-86, si no m'equivoco, i que sí que prové, normal, és curiós perquè normalment la creació d'aquesta cooperativa i també a Madrid, que ja trobo els mensajeros a Madrid, venen d'una lluita sindical dels treballadors, no? Que es trobaven que estaven en una situació molt precària, no tenien ni alta la seguretat social i bueno, després de que no els volguessin a cap empresa perquè per fer lluita sindical els havien fotut fora, van decidir crear la seva cooperativa, no? Amb això vull dir que, bueno, que és una professió, un sector de l'economia que no és tan nou com aquestes plataformes o com els mitjans de comunicació, no? Estan llançant tota l'estona, però sí que nosaltres hem creat aquesta cooperativa en aquest moment i també m'agradaria dir que formem part com d'una onada de microcooperatives que s'han anat creant. Per exemple, a Barcelona coneixereu Menxaques, que surt de la lluita sindical per garantir els drets de les persones que treballen treballen aquestes plataformes. A Madrid també s'han creat entre l'any passat i dos anys enrere dos o tres cooperatives i nosaltres també hem nascut al voltant d'això una mica. També hem treballat en aquestes plataformes. I bueno, nosaltres, quan vam pensar que volem fer la nostra pròpia empresa de missatgeria en bici, no vam contemplar una altra fórmula empresarial que fos la cooperativa, perquè pensàvem que era la cosa més natural, no? I més que, bueno, que s'adeia a la nostra manera de treballar o com ens imaginàvem que podíem gestionar l'empresa. I després tenia un punt d'articulació territorial. Voldria dir, bueno, parlar d'aquest punt a tres nivells. Un és l'articulació territorial dins l'àmbit de l'economia social i solidària. Aquí a Mataró tenim la xarxa d'economia social i solidària del Maresme, en la que, bueno, hem anat participant, perquè aquest any hem estat més centrats en tirar endavant el nostre projecte, però dir-vos que existeix i que és una bona notícia, és una bona eina per les cooperatives locals i de la comarca, doncs, d'aglutinar-nos i estar una mica en contacte, fer una mica de pinya, tot i que és bastant difícil perquè prou feines tenim almenys nosaltres per tirar endavant el projecte.
I després, pel que fa per, diguéssim, pel, pel que fa al nostre sector, ja estem en contacte i existeixen dos organitzacions o dos nuclis. Una és una associació que es va crear l'any passat a Madrid, o sigui, es va crear físicament a Madrid amb l'ajuda de Mares, i que és l'associació Ciclologístiques, que aglutina una mica totes les petites empreses del sector de la ciclologística, la missatgeria en bici, que s'han volgut agrupar per bàsicament unificar criteris davant dels grans operadors pels que treballem, grans empreses de transport, pels que fem aquesta última i primera milla, però també per intentar fer una mica de força i transmetre, per exemple, a la DGT quines són les nostres necessitats. Ens trobem que el sector de industrial, diguéssim, que estan produint bicicletes de càrrega, no us ho he dit abans, treballem en bicicletes normals i en bicicletes de càrrega, que són les bicis aquestes que podem portar bastant pes al davant, amb remolcs també, i això fa que podem tenir, que puguem equiparar, diguéssim, una bici, bicicleta i mitja, al volum de mercaderia que pot moure una furgoneta, amb l'estalvi que això, amb l'estalvi mediamental que això suposa. I aleshores ens trobem que a altres països on estan generant vehicles molt potents i que empreses aquí que s'ho poden permetre ja els podrien comprar i posar-los a rodar i a repartir pel carrer, doncs segons el país on estan instal·lades aquestes empreses no poden fer servir el vehicle, perquè la regulació diu que aquests vehicles accedeixen als VATs. I aleshores, clar, aquí tenim un problema, no? Fins i tot hi ha casos d'empreses que han comprat tricicles de càrrega i els tenen parats perquè en aquell poble o en aquella ciutat els han parat i no poden perquè accedeixen. I clar, aquest és un dels objectius que té l'associació, per exemple, Ciclologístiques. I a nivell català existeix una cooperativa de segon grau que es diu Som Ecologística, i sota aquest nom una mica ens hem tingut algunes trobades, diferents empreses i cooperatives com la nostra que treballem en aquest sector, i estem una mica en contacte, bueno, coneixent-nos i tal, per veure, estudiar una mica quines són les nostres necessitats, què tenim en comú, què no, què podem aprendre els uns dels altres i tot això. I com que nosaltres treballem amb el temps, fins aquí. Després, si voleu, pregunteu el que vulgueu. Moltes gràcies, Quico. I per acabar aquesta primera ronda així inicial de totes les cooperatives que hem convidat, l'Edi Roca de Som Mobilitat. Bueno, se sent? Sí, sí que se sent. Bona tarda a tots i totes. Agrair a tothom el fet d'estar aquí, el vostre temps i la invitació, que és un plaer estar aquí, de veritat. I bé, explicaré una mica què fa Som Mobilitat. Som Mobilitat és una cooperativa de consumidors i consumidores sense ànim de lucre. Va néixer a Mataró farà gairebé 3 anys, una mica continuant amb aquesta filosofia del moviment Som, que va començar Som Energia, continua Som Connexió, i els fundadors de Som Mobilitat van pensar, bueno, com podem replicar aquest moviment a la forma de moure'ns. I bé, i aquestes persones, jo em vaig sumar uns mesos més tard, vam veure que hi ha un problema a la societat molt greu, molt evident i del que creiem que es parla molt poc, que és la qualitat de vida a les ciutats. Ciutats i no ciutats, inclús municipis que estan envaïts de cotxes, no? Vivim en una societat que jo dic cotxecràtica, on cada cop tenim menys via pública, i això què suposa? Que els nens no corrin, que els nens no juguin als parcs i sobretot que respirem un aire de molt poca qualitat. Que, bueno, no vull ser alarmista ni vull ser negatiu, però moren de forma prematura l'any 800.000 persones a Europa per malalties respiratòries. Doncs bé,
com podem posar solució a aquest problema? Ciutats sorolloses, ciutats contaminades, ciutats congestionades per cotxes. Sembla que és ben senzill. Compartim cotxes, oi? Ens traiem molts cotxes del carrer i que siguin elèctrics, oi? No contaminem, no fem soroll i anem avançant cap a aquest model. Som Mobilitat Neix a Mataró i bé, i ara començaré a parlar de com ens articulem a nivell de territori. Abans m'agradaria fer una petita reflexió i bé, hem parlat de, molt de cooperativisme i dels valors del cooperativisme. A mi m'agradaria aturar-me amb el segon cognom, no? Som una cooperativa, el cognom seria de consumidors i consumidores, el segon cognom sense ànim de lucre, i aquí m'agradaria fer un petit incís, perquè jo no vinc del món del cooperativisme, vinc del món, bueno, diguem, del capitalisme, potser vaig estudiar comerç internacional, i m'he donat compte, des que vaig entrar a Som Mobilitat, que hi ha molta desinformació o poca informació sobre què és una cooperativa sense ànim de lucre, i bé, tothom m'ho pregunta, els meus amics, els veïns, quan vas a una xerrada, no? I et pregunten, no, què és això, sense ànim de lucre, però vosaltres guanyeu diners, cobreu salaris, i jo, sí, sí, bueno, inclús una ONG pues, també té salaris i la gent menja, oi, igual. I per què dic això? Perquè, clar, aquesta és una pregunta que et fan sempre, a tot arreu, i a mi em va fer veure que la gent inclús s'ha deixat de qüestionar que el lucre sigui un fi, oi? Vull dir, i per què dic això? Perquè, segons deia un economista fa molts anys, quan els diners o el lucre és un fi i no un mitjà, com l'entenem pues, des d'aquest moviment, ens alienem, deixem de fer el que ens agrada. Només pensem en acumular, acumular i acumular. I aquí és, per mi és la mort de l'individu, parlàvem del, no, del viatge existencial o del sentit empresarial. I bé, i el moviment Som és tot just el contrari. És a dir, ens movem per un sentiment d'amor, que per mi és l'eina més important de transformació. Oi? El lucre no és una fi, sinó un mitjà per transformar. Dit això, parlaré del que ens han demanat, que és com ens articulem a nivell de comunitat i territori. Doncs bé, molt en, com fa Som Energia, tenim un model molt descentralitzat, ens recolzem moltíssim en els grups locals. I bé, els grups locals són grups de persones interessades en fer tirar endavant el projecte. De moltes formes, des de participar a una fira d'economia social i solidària, fer un taller a una escola, participar bueno, a una taula rodona com aquesta, compartir vehicles, finançar-los, i bé, des de l'equip tècnic, entenent que Som Mobilitat és un projecte d'àmbit tecnològic i de plataforma, el que estem intentant construir són eines perquè tothom, tots els grups locals, puguin fer-se seva la cooperativa i no dependre de l'equip tècnic o d'un model tan centralitzat. Aleshores, és això. Què estem creant, oi? Per exemple, bé, plantilles, perquè per exemple cada grup local tingui la seva pròpia pàgina web. Protocols, guies per com els diferents grups locals poden participar a les xarxes socials, contingut que poden, amb el que poden fer difusió. Què més estem fent? En aquest aspecte encara tenim molt de recorregut, però és com crear usuaris perquè els diferents socis i sòcies de la cooperativa puguin entrar a l'esquelet de Som Mobilitat, a l'esquelet de gestió, on puguin accedir, sempre tenint en compte la protecció de dades, a dades dels socis del seu municipi, a dades de l'utilització dels vehicles, a dades de, bueno, a xifres de, doncs, després d'aquesta xerrada vam tenir més socis. Bueno, totes aquestes dades que, si no creem les eines tecnològiques per descentralitzar i obrir-ho per complet, el model costa molt d'avançar. Més coses que hem anat fent per articular, per nodrir, diguem, de recursos als grups locals, són bancs de recursos, com és el Trello, on
tot això està obert a tothom, no cal ser soci de Som Mobilitat, i bé, aquí tothom doncs, pot accedir a cartells, fer-te un cartell per una xerrada, o un cost d'un mailing per enviar-ho al butlletí, o whatsapps de guerrilla per enviar-ho amb els teus contactes, estatuts de la cooperativa, projectes en els que ens hem presentat, models de conveni amb empresa, amb ajuntament, i al final això el que ens permet és descentralitzar l'operativa de la cooperativa i bé, entenem que això és un model molt més orgànic, creiem en la descentralització com a forma de gestió i alhora és més sostenible, evidentment. Clar, quan parlava amb els meus amics que venen més de l'empresa tradicional i els explicava el model, deia, ostres, és que heu trobat el model perfecte, oi? Vull dir, és clar, vull dir, tens una base de socis a territori que et permet tenir aquesta capil·laritat que amb un model centralitzat no tens. Si tots estiguéssim treballant des de Mataró i anéssim engrossant a l'equip tècnic, perds els ulls del que passa bueno, a un barri de Gràcia, el que passa a Amposta o el que passa a Figueres, oi? Aleshores, l'objectiu és seguir creant aquests materials perquè un soci, una soci activista de Celrà, doncs bé, pugui tenir material per fer una visita a una empresa, per fer una visita a una entitat, per fer una visita a l'administració i bé, i a partir d'aquí anar vertebrant aquesta xarxa. Tinc aquí apuntat un concepte de l'equilibri, oi? Perquè, com us deia, som una plataforma d'àmbit tecnològic, però és molt important això, trepitjar territori, estar a la plaça, estar a les fires, posar cares i noms a la gent, somriure, no? Fer-te una abraçada, perquè al final, bueno, els catalans som com som i bueno, àmbit tecnològic molt bé, tu pots tenir una aplicació que funcioni, una web que funcioni, però aquestes relacions humanes ens diferencien i el telèfon d'assistència, per exemple, quan et truca algú i contestar-li pel nom, bueno, jo crec que això agrada i és algú que et diferencia com a proposta de valor. Oi? Bé, també entenem que els grups locals han de ser partícips dels models, és a dir, no només us donem eines perquè les utilitzeu, sinó fer-los partícips per construir aquestes eines, perquè les millorin, i per això tenim, bé, fem la trobada general de socis i sòcies, l'any passat, bueno, aquest any la vam fer a la Garrotxa, l'any passat la vam fer aquí a Mataró, i bé, seria una petita escola d'estiu de Som Energia, on ens trobem, compartim experiències. El grup local de Terrassa li passa al grup local de Badalona l'enquesta que va fer, que va anar superbé, oi? I bé, i així anem teixint relacions. I bé, crec que això és tot el que volia dir. Bueno, si bé és cert que he parlat una mica de la descentralització, diguem, a nivell català, diguem, a nivell de grups locals, que li hem de donar les gràcies a l'Ateneu del Maresme i a la resta d'Ateneus de tota Catalunya, perquè l'any passat vam guanyar projectes singulars que ens va permetre això, estar un dia a Sort, estar un dia a Amposta, estar un dia a Mataró, i teixir, i trepitjar territori, i conèixer la gent, no?, que realment és actor i actriu del projecte. Hem creat una cooperativa de segon grau a Europa, que és The Mobility Factory, que per aquí tenim algun treballador, l'Àngel crec que està per aquí. Sí, bé, que, bueno, tenim moltes esperances en aquest projecte. Vam fundar aquesta cooperativa al desembre l'any passat. És una cooperativa de cooperatives amb seu a Bèlgica i la vam fundar conjuntament amb Partago. Partago és una cooperativa belga que també comparteix vehicles elèctrics i va ser aquesta cooperativa que ens va cedir l'aplicació, bueno, de forma lliure, gratuïta, i vam dir, ostres, entre dues cooperatives podem invertir X diners en tecnologia, en programadors, programadores, en desenvolupament de l'aplicació, però bé, si dues cooperatives tenim 10.000 euros, o posem 10.000 euros cada cooperativa, si som 10, en tindrem 100.000, oi? Bueno, el cuento de l'abuela, doncs és el que vam fer.
Vam arribar a Bèlgica i vam fundar la cooperativa de segon grau. Tenim cooperatives de car sharing d'Alemanya, d'Holanda, de Bèlgica, de França, de València, ara s'han sumat de Madrid també, som mobilitat, i bé, amb l'objectiu principal de mancomunar aquesta inversió tecnològica que permetrà, doncs, des de Bèlgica, bueno, des de Navarra en aquest cas, tenir una eina tecnològica, tenir una aplicació, tenir un sistema de gestió molt potent, de Champions League, diguem, però que el podran utilitzar, bueno, doncs un grup de persones que estigui a Tàrrega, o un poble, no sé, Ivars d'Urgell, oi, per dir alguna cosa. I és la força del cooperativisme el que permet a un grup de persones, 4 o 5 persones, de pertànyer a una cooperativa, de gaudir d'una tecnologia que és, bueno, és això, és de primer nivell. I ja està, amb això ja tinc prou. Sí. Bé, doncs fins aquí les interessants aportacions que ens heu fet totes i que crec que a més obren molts àmbits de reptes i propostes a abordar. No sé si abans d'obrir un torn de paraula voleu fer alguna aportació, us hem com encarregat a cadascuna de vosaltres un eix molt concret, però respecte als altres eixos que hem abordat en el debat, si voleu comentar alguna cosa, alguna de vosaltres quatre? Si no, doncs obrim un torn de paraula i a partir d'aquí comença aquest espai que us dèiem abans de començar amb les intervencions, de que si teniu alguna pregunta, reflexió o proposta, doncs a partir d'ara obrim aquest diàleg. Tenim dos micròfons de sala i després algunes altres persones de l'equip tècnic que recullen els torns. La Belén i l'Adrià recullen els torns, si aixequeu la mà. Sí, parece que sí. Uy, hola, de pie mejor, ¿no? Bueno, yo soy Isabel y así me presento, que tenemos arriba el stand de Bioclimatiza tu cole. Nosotras tenemos una cooperativa de trabajo muy chiquitita, somos 3 compañeras y bueno, también nos hemos... Es que no me esperaba que iba a levantar la mano y iba a ser tan ligero. Entonces, intentamos también, solo tenemos 2 años, intentamos gestionarnos incorporando los cosmos y la gobernanza interna con perspectiva de género y feminista. Efectivamente, bueno, vengo de Huerva, si no os habéis dado cuenta. En el sur es especialmente difícil ahora el momento político y entonces se nos hace todavía más complicado la interlocución con agentes. Somos arquitectas, hacemos urbanismo con perspectiva de género en Sevilla. Entonces, mi pregunta es, además de un desahogo, ¿cómo hacéis? Porque, claro, mis socias están criando... todo es muy difícil de mantenernos, ¿no? Ser sostenible, nos atraviesan un montón de violencias por tener cuerpos de mujeres y al final en el día a día no llegamos a tener un rato de organizarnos para cómo nos organizamos para ser más feministas internamente y esto es muy difícil y al final está sostenido en nuestra capacidad de ser tiernas por nosotras mismas y en que cada una haya pagado su terapia o lo que sea. Pero me preocupa porque no tenemos tiempo de hacerlo realmente. Entonces,
no sé, si tenéis como una metodología exportable, pues gracias. Sí, entenc que va per mi la pregunta. Respondo en castellà, no? Mejor? Respondo en castellà, no? ¿Lo intento? ¿Lo intento? Es que aquí, bueno. Vale, nosotros lo primero que hicimos para intentar hacer sostenible este equilibrio, ¿no? entre horas reproductivas para cuidarnos y las productivas fue contabilizar a qué dedicábamos las horas. Y pasamos casi un año contando al detalle las horas que dedicábamos a una cosa y otra y viendo también si queríamos, por ejemplo, dedicar más horas o no a los cuidados internos, ¿no? Y entonces es cuando tenemos por fin, ¿no? con la estructura que somos unas 16 personas o así, decimos, vale, tenemos tantas horas reproductivas que le decimos, ¿no? Horas de cuidados internos, de supervisiones, de gestión emocional, de gestión de conflictos, etcétera, etcétera, de las reuniones semanales que hacemos para encontrarnos y hablar cómo estamos, que también es algo que hemos incorporado. Y cuando tuvimos como toda esta cantidad de horas, vimos, vale, ¿cómo vamos a hacer, ¿no? que estas horas sean pagadas, ¿no? Pues tenemos que hacer que las otras horas que sean productivas de proyecto puedan cubrir toda esta parte, ¿no? Entonces, pues, es que es muy prosaico esto, pero hicimos, pues, calcular el precio hora que necesitábamos poner para que nuestra producción cubriera lo otro. Y aquí fue, pues, un salto, nos convertimos en una cooperativa más cara de lo que éramos, o más digna, no sé cómo decirla, pero vimos o nos dimos cuenta que el precio hora que teníamos pues era muy bajito para cubrir esto, ¿no? Entonces apostamos por subirlo. Que esto está muy bien si tienes clientes que lo puedan pagar, pero a veces no. Nosotros vivimos mucho de la administración y aquí pues hay todo otro reto muy grande, ¿no? Que la administración te pone unos precios hora, te pone unos tiempos también para presentar licitaciones, subvenciones que van en contra de la vida. Y nada, por eso te decía que no lo tenemos resuelto, ¿eh? Estamos en ello máximo, pero intentando buscar ese equilibrio. Por eso decía que la herramienta del presupuesto pues es súper importante, ¿no? Y poder contabilizar exactamente cuántas horas dedicamos a esto o queremos dedicar. Ahora, por ejemplo, estamos viendo que quizá estamos dedicando un poco demasiadas horas a los cuidados internos y hay diferentes voces dentro de la organización, ¿no? Quien nos lo defiende a muerte, quien piensa que tenemos que reducir, quien piensa que tenemos que aumentar. Y en ese debate estamos. Así que la fórmula mágica no la tenemos. Pero este fue como el proceso que hicimos que quizá pues, os puede inspirar. ¿Hola? ¿Sí? Hola, se oye, sí. Bien, a mí me da muchísima curiosidad, me ha gustado mucho la intervención de todos, muchas gracias. Me da muchísima curiosidad la experiencia de Santi y de Goyener. Yo formo parte del equipo técnico y cuando hablas de gobernanza, pues me pregunto cómo se creó vuestro modelo, ¿no? Desde la experiencia de estar allá y tener que decir, bueno, pues ahora cómo funcionamos, o a alguien se le ocurrió, lo puso en un papel y después lo pusisteis en práctica, ¿cómo es ese tránsito, ¿no? Porque me imagino nosotros desde nuestra experiencia cotidiana, ¿no? Pues que es como feixot, es como complicado. Pero claro, si ya estaba en un papel de antes, ¿no? Todavía me parece más difícil. Bueno, no sé, me gustaría saber un poquito más. Sí, sí. No había ningún papel. Tú empiezas, pues como empieza Isabel y otra gente y vas tirando, ¿no? Entonces, sí que es cierto que, bueno, en nuestro caso, yo creo que había una serie de circunstancias. Una de ellas, lo comentábamos antes en la comida con Marc, con Nuri, el hecho de que el proyecto empezó, digamos, con un grado, si quieres, de militancia de un conjunto de personas que decíamos, esto hay que sacarlo, como sea, ¿no? Y entonces, pues, tienes que hacer trabajo en equipo. Es de cajón. Es como cuando te juntas unos amigos y dices, vamos a hacer las vacaciones porque vamos a cumplir 40 y lo vamos a pasar fenómeno y estás un año preparando, ¿no? No necesitas nada escrito. Ya tienes como un propósito, tienes las cosas y te intentas organizar como puedes.
El problema es cuando empiezas a tener estructura y tienes que hacer presupuestos y empiezas a tener que rendir cuentas. Entonces ahí es cuando ya empiezas a tener los primeros choques, conflictos y te das cuenta que necesitas algo, ¿no? Ahí hubo un quizás hubo como dos momentos. Uno de ellos también fue el hecho de que desde el principio, por ejemplo, pues ya sabéis, pues una de las cosas que en los papeles que dicen las cooperativas es el consejo rector designará un gerente que vale, está muy bien, pues ya está. Se constituye la cooperativa, designa un señor gerente, que soy yo, que está un año y medio sin cobrar porque no tenemos negocio, pero muy bien, hoy el cargo sienta bien, qué bien. Y desde el primer momento yo ya planteo, y bueno, yo estoy de gerente, pero aquí llevamos ya 8 meses trabajando todos en equipo, yo no entiendo una gerencia no colegiada. Entonces yo desde el primer momento ya planteo que hace falta, claro, yo tiro el guante, luego a ver quién lo coge. Pues bueno, lo cogieron, la gente que estaba allí, 5 o 6 personas lo cogieron. Dijimos, bueno, para mí bien, alivio, decir, uff, que esto también genera bastante responsabilidad, ¿no? Pero bueno, también había como una conciencia de que, a ver, responsabilidad teníamos todas, por lo tanto, ¿por qué no tomamos decisiones entre todas? Y luego otro momento así como muy de estos de inflexión es cuando este equipo que estábamos trabajando un poco, porque tampoco teníamos al principio trabajadoras, intentábamos sacar las cosas adelante. Un día en una de estas reuniones un poquito mini operativas teníamos una ristra de tareas que teníamos que discutir del orden de 40, de las cuales unas 12 estaban relacionadas con pues, lo que estábamos empezando a hacer, que era lo de vender energía, ¿no? Verde. Y las otras decíamos, esto estaba pues en todo esto de la expansión, de contar el proyecto, de cómo nos íbamos a organizar, de dar charlas. Y dices, y nos mirábamos, éramos 5 o 6, decíamos, sí, esto es imposible. Y entonces ahí es cuando empieza todo un proceso y empezamos a mirar a nuestro alrededor, a las experiencias a cooperativas. Cooperativas son cooperativas de distintos tipos de organizaciones y es cuando empezamos pues a decir, bueno, ¿cómo nos gustaría a nosotras tomar decisiones? Así, ¿alguien está haciéndolo así? Y levantas la cabeza. Oye, y estos que parece que dicen que les va bien, ¿cómo lo están haciendo, no? Y entonces empieza un proceso en el cual, por un lado, pones tú encima de la mesa cosas que te gustaría o ingredientes de tu menú, que no sabes cómo va a acabar, miras también alrededor y vas haciéndolo. ¿Qué es lo que supone eso? Pues que si hubiéramos hecho ese presupuesto de lo que es productivo y reproductivo, pues yo creo que haber estado 2 años... que la mitad era reproductivo, yo no la, ni le ponía ese nombre, y olvídate de la conciliación. O sea, quiero decirte que trabajando y luego pensando en todo esto con otras muchas personas, que luego hemos dicho, hemos hecho el bruto, ¿no? Desde esa perspectiva de los cuidados. Pero bueno, sí que es cierto que hay un poco una mezcla de todo. Por eso decía también al principio que esto es mucho de prueba-error, que no tenemos una fórmula mágica. Y que sí que es importante ver pues, la idiosincrasia de cada colectivo, lo que se ha planteado aquí, aspectos, por ejemplo, de territorialidad, de culturalidad, entonces, pues bueno, cómo nos relacionamos y todo eso, pues bueno, pues y esa cultura de pacto a la que mencionaba antes. Si esto lo tenemos que hacer entre todas, ¿qué reglas nos vamos a poner entre todas? Y ahí es un poco cuando hemos ido poco a poco. Y luego después te pegas un curro y a los 3 años te encuentras un documento de la Alianza Cooperativa Internacional que te dice todo lo que habías hecho tú. Y dices, pues seremos tontos. Y tal, si está aquí ya puesto. Claro, ya lo lees con otros ojos, ¿no? Porque te has dedicado a ello y lo buscabas. Pero sí, a veces es un poco así, ¿no? Como quedas... El modelo organizativo de gobernanza cambia, se transforma, o sea, se va adaptando. Sí, yo creo que hay una serie de cosas que son como muy, muy básicas, lo que llamaríamos valores, pues valores que puedes decir, pues confianza. Si no tienes confianza con tus compañeras, sean socias de consumo, equipo, consejo rector, luego vete construyendo lo que quieras. Entonces, pues bueno, tiene que haber cosas que no pueden cambiar, tienen que estar ahí y se tienen que revisar continuamente. Porque hoy tengo confianza, pero mañana vete a saber. Si me metes el dedo en el ojo, ya empiezo a no tener tanta confianza. Y luego hay otros aspectos que pueden ser más,
Pues bueno, pues cómo tomamos decisiones. Antes les comentaba, nosotros en el equipo que sería el equivalente a consejo rector, hasta hace 2 años y medio, 3, todas las decisiones las tomábamos por votación, por consenso. Y a partir de un momento, con todo este proceso reflexivo, dijimos que todas las decisiones que ya tuvieran un peso específico potente y que no tuvieran carácter asambleario, tendrían que tener un carácter de consentimiento. Y estamos 15 personas en esas reuniones. Consentimiento significa que las 15 tenemos que decir que sí. Si uno dice que no, no se hace. Para que uno diga que no, tiene que saber lo que se está hablando. Por tanto, hay que prepararlo. O sea, hay que explicárselo. Hay que mandarlo con antelación. Hay que intentar hacerlo cómplice del proceso. Y si va a decir que no, que lo fundamente y que presente alternativas. Porque si no, ya sabemos lo que es. Es que no me gusta. ¿Vale? Y ya tenemos, algunos tenemos niños y ya sabemos, no me gusta. Pues vale, bien. Pues. Entonces, claro, eso también es un proceso que se está haciendo. Porque no, nos cuesta también. Cuando estamos con algo decimos, ah, ya, sí, pero a ver, ¿tienes realmente un argumento para parar esto? Porque si lo tienes, lo paramos. Y se ha dado el caso de que hemos tenido que parar, no del todo, pero sí a lo mejor cosas que estaban, que parecían súper claras y que una voz lo ha parado porque ha aportado ese granito que decíamos, ostras, había que parar y mirar esto. Y entonces pues, te da rabia porque te retrasas, piensas que lo has hecho todo muy bien, pero consigues, la contrapartida es que lo que consigues es ir en bloque. ¿Vale? O sea, eso que deseamos decir, vamos todas juntas, ¿no? Pues pasa que tiene su precio también. Una pregunta, si no. Ah, vale. ¿Se oye? Sí. Bueno, me ha parecido súper interesante lo que explicaba Santi sobre los motivos que os ha llevado a decidir este modelo de gobernanza. Y entonces me gustaría preguntar a Submovilitat si han hecho alguna reflexión parecida sobre su modelo de gobernanza y por qué, o sea, si os habéis planteado también convertiros en una cooperativa de trabajadores, o es decir, que explicaras un poco ese proceso de vuestro modelo de gobernanza. Ah, vale. Iba a coger el micro, pero lo tengo aquí. Bien, yo no participé en el proceso constituyente, por así decirlo, y bueno, me encontré cuando entré en la cooperativa, yo soy el socio 843, y teníamos 3 coches, y yo me quedé de piedra, ¿no? Dije, ¿cómo? 850 socios y 3 coches, y ahí entendí la potencia de una cooperativa de consumidores, porque hay un montón de gente que cree en este modelo de gobernanza y dice, bueno, independientemente de si yo tengo servicio o no, cerca de casa, yo quiero participar de esto y hacer lo posible. Yo no he trabajado nunca en una cooperativa de trabajo, pero a mí me parece que la gobernanza de una cooperativa de consumidores es como muy democrática y, a mi entender, sobre el modelo teórico como mínimo, a mi entender es perfecta. Luego en la práctica, evidentemente, surgen un montón de contradicciones y en el día a día es difícil aplicarlo. Bien, en Submovilitat tenemos la Asamblea General de socios y socias, que se hace una vez al año, ahora somos unas 1.500. Está el Consejo Rector, que básicamente vela, ¿no? Vela por los intereses, lo que se ha acordado en la Asamblea. Y luego estamos el equipo técnico, los trabajadores, que básicamente lo que hacemos es ejecutar los acuerdos que se han tomado en la Asamblea. En este caso es el equipo técnico junto con el Consejo Rector quien propone un plan de trabajo y esto se aprueba en la Asamblea. Entonces, al final, yo como trabajador tengo la sensación de estar haciendo, o sea, quitarme presión porque estoy haciendo lo que decidió la Asamblea al final. O sea, nosotros tenemos el plan estratégico que lo hacemos a 2 años, bastante desglosado, bastante detallado, y bien, ese es nuestro horizonte, ese es nuestro plan de trabajo y a eso nos ceñimos. Entonces, creo que es muy importante mantener este equilibrio para que ninguno de estos 3 órganos, ni el equipo técnico, ni la asamblea, ni el consejo rector, tenga más, bueno, que tenga más poder tal vez del que toque, pero bueno, al final
la asamblea es la que manda a nivel de decisión y el equipo técnico es quien ejecuta eso. Entonces yo creo que ahí hay muy, muy buen equilibrio a nivel de poderes, como mínimo. Una última paraula. Ara al final. Hola, mi nombre es Ángel. Yo para seguir con el tema de la gobernanza, no sé si lo has comentado, pero es justo, acabo de abrir un artículo sobre Goyener y su modelo de gobernanza y aparecía la palabra sociocracia. No sé si quieres comentar algo más sobre eso. Y luego, para dar una pequeña nota acerca de modelos de gobernanza, creo que en su movilidad también se podrían hacer más cosas, como por ejemplo la creación de grupos de trabajo, que luego dieran su... Es decir, si aparecen, digamos, nuevas... Bueno, esto se puede básicamente aplicar a cualquier cooperativa. Es decir, si aparecen nuevas cosas sobre las que hay diferencias de opiniones, muchas veces en la asamblea te lo encuentras todo como muy procesado y mascado. Entonces creo que a lo mejor una posible solución sería crear grupos de trabajo. Esos grupos de trabajo después aportan sus conclusiones al Consejo Rector y al equipo técnico, y entonces eso llega de forma consensuada a la asamblea, ¿no? Sería, por ejemplo, una bonita adición que se me acaba de ocurrir, pero bueno, estaba interesado, básicamente, volviendo a la pregunta inicial, si querías comentar algo más acerca de la sociocracia. Lo he leído, no sé cuánto tiene que ver con lo que hay en la realidad de Goyener, pero me interesa porque en la comunidad donde yo vivo también aplicamos la sociocracia como modelo de gobernanza y me ha hecho mucha gracia verlo. Gracias. Pues en lo que comentaba antes, en ese proceso, digamos, de búsqueda, de definición, nosotros hemos pasado, digamos, pues por conocer distintas experiencias. Por ejemplo, en nuestro entorno seguramente conoceréis una experiencia paralela a la del grupo Mondragón, que surgió posteriormente, es la del grupo NER, de Koldo Sarachaga, que a su vez, de alguna manera, se basa en, digamos, en una forma de estructurar el trabajo. Está muy orientada a empresas con trabajadoras, es decir, el mundo nuestro de trabajadoras, voluntariados, socias consumidoras, se queda un poco que no sabe por dónde cogerlo, ¿no? Y ese modelo viene de modelos, sobre todo, de los Países Bajos, que a su vez, pues bueno, pues de esa cultura más protestante, a su vez han bebido de fuentes de los cuáqueros, etcétera, y bueno, pues hay una serie de referencias, y una de ellas, pues bueno, pues es la denominada sociocracia. Nosotros, viendo un poco el recorrido, fuimos a esa fuente y dijimos, íbamos viendo un poco y decimos, ¿qué tiene la sociocracia que nos pueda servir, ¿no? Y, por ejemplo, uno de los elementos es el tema de los trabajos en equipo, la estructura que creo que suelen denominar por círculos, la toma de las decisiones por consentimiento y lo que se llamarían, digamos, un tema que todavía para nosotros se nos está quedando como asignatura pendiente, los denominados dobles enlaces. Dobles enlaces que nosotros lo intentamos sobre todo hacer a nivel colectivo entre la gerencia, que somos, digamos, los que estamos como representantes de equipo técnico, que tenemos que tomar decisiones más de carácter técnico, y el consejo rector, que es más de ámbito social, donde también estamos las trabajadoras. Entonces, intentamos que siempre haya un flujo y que haya como una vigilancia mutua de las dos partes, ¿no? Entonces, pues bueno, no somos en ese sentido sociócratas puros, sino dices, bueno, pues ¿qué tiene la sociocracia que nos pueda gustar y que de alguna manera se amolda a nuestra forma de vida? Y eso hace 2-3 años, y en el último plan estratégico, y lo podéis encontrar todo en la página de goyener.com, en la sección de documentos, está publicado, lo podéis leer. Las últimas referencias que hacemos, pues un poco al libro que os he comentado, este de Frédéric Laloux, y habla de las organizaciones TIL, que tienen, digamos, esta triple, digamos, vocación, ¿no? La de tener muy claro cuál es tu propósito como organización, como individuo en la organización,
la autogestión, que está muy alineado con estos modelos sociocráticos, en los cuales pues, bueno, lo que se busca es el máximo de autonomía, que no de independencia, de todos los equipos de trabajo, estén conformados por quienes estén conformados. Eso lo que supone son unas dosis tremendas de, pues, de confianza, responsabilidad entre todas las partes, y el ámbito de la plenitud, que estaría como muy asociado a todo el mundo de lo que hoy pues, estamos poniendo encima de la mesa, de cuidados, de toda la, digamos, la praxis feminista en nuestras organizaciones, ¿no? Entonces, pues bueno, yo creo que por ahí, y estamos ahí. Y me preguntas hace 7 años cuando se monta todo el chiringo de la cooperativa y te digo, ¿de qué me estás hablando? Y a mí déjame, o sea, si tenemos que sacar facturas, ¿no? Pero pasa el tiempo y te vas dando cuenta de que estás tocando otros temas y que hay que abordarlos, y que son, no voy a decir más, pero tan importantes como el otro sí, porque si luego, si no hay presupuesto, pues tampoco te puedes parar y pensar, y que otros se paren y piensen, y sí. Totes, molt interessants. Jo també volia fer una preguntita a Santi, i si no hi ha temps, si no... Perdó? Ja, és el que iba a dir, que si no hi ha temps, luego te cojo por banda. No, jo, és molt ràpida. Sí que he entendit el que comentaves de que se transformó de gerència única a gerència colegiada. Mi duda és, ¿siempre habéis sido cooperativa de socios trabajadores o hubo un... O sea, o al principio no empezó como cooperativa de consumidores y luego se transformó a doble, ¿no? A cooperativa de consumidores y cooperativa de trabajadores. Y cuando has comentado lo del consenso, que has hablado de 15 personas, ¿te referías a consejo rector? Vale, que ahí comentas que hay socias de consumo y socias de trabajo. Entonces, saber cuál era el peso. Y última pregunta. Entonces entiendo que por ejemplo hay una asamblea de socias consumidores y otra asamblea de trabajadoras. ¿Cómo se unen esos? Eso es lo que bueno, me crea confusión en cuáles son como los espacios de los consumidores y de los trabajadores y cómo se vincula. Desde el principio éramos socias trabajadoras. Luego, por una serie de cuestiones de articulación de ayudas, en el caso nuestro, de Gobierno Vasco, hay una serie de ayudas que se prestan a las socias trabajadoras que hacen aportaciones económicas al capital, y el Gobierno Vasco pues, lo que hace es sacar unas líneas de ayuda todos los años. Y dentro de esas exigencias marca que tienes que estar 6 meses previamente como asalariado antes de que incorporarte como socio trabajador a la cooperativa. Nosotros automáticamente introducíamos a las personas como socias trabajadoras, vimos eso, veíamos que era se perdía un derecho y entonces, pues bueno, pues a las personas que luego posteriormente se iban incorporando, les decimos, bueno, pues tienes 6 meses de periodo de pruebas y de paso, pues bueno, pues articulamos que puedas tener luego la facilidad de acceso a esa ayuda, ya que es una ayuda a título personal, no es una ayuda a la cooperativa. Pero bueno, eso ha sido desde el principio. Desde el principio en los estatutos se han marcado, digamos, los pesos proporcionales que podrían tener cada una de los estatus, la socia consumidora, la trabajadora y la colaboradora en una asamblea general, y la participación también máxima en un consejo rector, de tal manera que siempre lo que se vela es que el peso específico mayoritario sea de las socias consumidoras en el caso de la cooperativa de consumo. Por tanto, la cooperativa de consumo estatutariamente alberga los tres perfiles. Cuando vamos a una cooperativa, a una asamblea, nos miramos y decimos, aquí quién es trabajador, quién es consumidor, colaborador, ni idea. ¿Vale? Si lo sabemos, porque haces el registro y sabes quién es quién, ¿no? Pero quiero decir que al final se tendría que dar la situación extrema en la cual estuviésemos aquí 50 trabajadoras y 2 consumidoras para ir a los estatutos y decir, hoy no puede ser la votación de una persona un voto, porque vosotras trabajadoras tenéis el 15% del total del voto de la asamblea y esas 3 personas socias tendrán el 70%, ¿vale? ¿Por qué? Porque esto es una cooperativa de consumo. Si fuera de trabajo, no pasa nada, pero en nuestro caso esos roles y se le da preponderancia a la persona trabajadora. En los consejos rectores, bueno, eso te lo cuento luego en la cena porque eso sí que es largo, pero digamos que
Es un poco raro el modelo, pero básicamente hoy día el peso ronda el 40% de socias trabajadoras, 60% no trabajadoras, aproximadamente. En este consejo rector donde tenemos que tomar las decisiones por consentimiento, ¿vale? Por lo tanto, ¿y que hoy nos falta no sé quién? Sí, bueno, nos falta, sí, todas. Tenemos que decir que sí. Y bueno, creo que ya te he respondido, porque la parte de la asamblearia y tal, pues se resuelve de esa manera. En mi experiencia, yo he estado toda la vida de asalariado, entré en la cooperativa y empezamos ahí a discutir el primer año, bueno, ¿cómo va a ir el rollo este de los salarios? Me dicen, no, tú no tienes salario. Esto, que yo he venido aquí a trabajar y a vivir un poco de esto, no sé, y tal, diciendo, no, aquí se llama anticipo sobre beneficios. Ah, vale. Bueno, pues sí que es cierto que, bueno, pues, o sea, durante este periodo, y todavía, es que estamos aprendiendo de qué va este rollo, que no es fácil. Pero bueno, al final, visto, miras un poco a veces la mirada hacia atrás y le ves más beneficios que vamos a decir, que perjuicios, ¿no? Sí que es cierto que es un cambio, porque muchas veces pensamos que el cooperativismo solo es una forma en la cual, pues, jurídicamente nos articulamos, ofrecemos una serie de cosas, pero afecta a nuestras relaciones internas entre todas las socias, no solo las trabajadoras, pero yo creo que para bien. Ràpido, ràpido. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies. Em sumo als agraïments i genials explicacions. Vaig al gra. Kiko, oi? Com que no et veu. Jo tinc una pregunta cap a tu. Us ha vingut gent de Glovo o d'altres empreses, sí, que realment exploten els seus treballadors i treballadores del PAL? És que volem treballar amb vosaltres, o teniu aquesta, bueno, quan us coneixen altres persones que treballen al sector, teniu allau de sol·licituds per treballar amb vosaltres? Això per una banda, i també voldria fer també una pregunta a l'Esberla. És molt relacionada amb el tema dels feminismes i els homes. I voldria preguntar si vosaltres heu arribat a fer valoracions sobre què, com reben els missatges sobre aquestes necessitats i tot el món que, bueno, el tema de cures i tots aquests temes importants a tractar dins dels col·lectius, com ho reben els homes i com ho reben les dones, i si us heu parat a reflexionar per què. Ja està. Bueno, per això que em preguntaves, Glovo ha començat a operar aquí a Mataró fa menys de, no sé, mig any. I sí, sí que ens passa. Sí. Bé, som una cooperativa molt petita, però cada mes ens arriba algun correu. Ei, us passo el currículum, ens agrada la feina que feu. Sí que ens passa. I també treballant al carrer, que és on la gent més ens coneix, perquè és on som més visibles. Doncs sí que passa bastant això que dius, tot i ser una empresa petita i amb poca trajectòria. Com ho gestioneu? Heu de dir, no es pot? Sí, vull dir, amb el que tenim, sí que tenim un pic de feina molt gran que comença ara i dura fins al gener, amb el tema del Nadal i el Black Friday i tota la movida aquesta. I sí que tant l'any passat com ara hem d'augmentar una mica, o sigui, hem arribat a ser 4 persones perquè tenim molta demanda de feina. I ara el repte és, doncs, créixer amb una persona més, però que sigui una persona que pugui treballar tot l'any amb nosaltres i que pugui ser soci al cap i a la fi, que és el que volem. Això. Vale, contesto jo. A la cooperativa tenim un home només soci, llavors, pobre, és el... del cap de turc de tots els temes de gènere i feminisme. Però realment, quan ens plantejàvem la qüestió de les cures i la conciliació amb la vida personal, que anava per aquí, no la pregunta,
Ens ho plantegem en un sentit molt ampli, no només de la cura tradicionalment associada o la càrrega que ha hagut sobre les dones, que és la cura de persones dependents del càrrec, sinó ens plantegem la conciliació en un sentit molt ampli, no? En el sentit, per exemple, d'estudis, d'aficions, de persones que tenen familiars a altres països. Llavors hem de... No ho sé, no ha suposat un problema dins de la cooperativa, no? O sigui, no sé si estic responent a la teva pregunta, però que des d'un primer moment la conciliació es va plantejar en un sentit molt ampli i es va com entendre molt, no? I no sé si anava per aquí. Igual anava més enfocada a... Anava més enfocada amb els col·lectius que treballeu. Uh-huh. Sempre que realitzeu doncs, la formació, exacte. Vale. Les reaccions que sorgeixen per part dels dos gèneres. Si hi ha algunes reflexions o... No sé si m'explico. És que normalment, això perquè ho dic, perquè en els debats que acostumem a tenir amb persones dins del cooperativisme, realment es veuen diferències d'actitud o intencions o de sentiments i d'interessos i de necessitats diferents per gènere. Llavors no sé si arribeu a tractar fins a aquest punt de com enfocar-ho amb dones, com enfocar-ho amb homes, quines diferències hi ha, quines són les reaccions dins de... Vale, ara t'entens millor, pensar que és dins de la pròpia cooperativa. Clar, sí que es viu molt diferent la qüestió de la conciliació pels patrons que tenim apresos i la socialització de gènere que hem tingut, que et dic, no, tradicionalment les tasques de cura, sobretot a persones dependents, siguin criatures o persones grans, ha recaigut sobre les dones i per tant sembla, no? O tradicionalment tenim après que les dones potser tenen més sensibilitat vers aquestes qüestions. I jo el que intento transmetre molt sempre a les formacions, als tallers, és que com a entitat mateixa hem de ser corresponsables, no? I encara que tu com a mare no tinguis aquestes necessitats, no sigui una prioritat en la teva família, no? Que jo ara no m'hi dedico a entrar a les famílies de cadascú, sí que faig la reflexió de com a entitat hem de ser responsable, no? I jo com a sòcia de treball o la forma que tingui, m'he de corresponsabilitzar de que la meva companya pugui conciliar, no? Llavors és com el missatge que intento transmetre. No he desenvolupat més la qüestió, però evidentment genera moltes sensibilitats diferents i a vegades poden sorgir coses molt contraposades, no? Hem de ser productius perquè això ho estem permetent, no? que es concili d'aquesta manera i en canvi aquesta altra necessitat no. Jo crec que aquí és un procés molt interessant d'aprenentatge col·lectiu, no? Però si com a cooperatives tenim aquest horitzó, no? Nosaltres també som responsables de les cures de la societat, no? I hem de permetre que es puguin donar, doncs jo crec que canviarem moltes pràctiques, no? que tenim a dins o moltes maneres de relacionar-nos ja a nivell individual. No sé, això és tot un debat, perquè un dia xerràvem amb una cooperativa, no? Que tenien el debat de és igual la conciliació per cuidar una criatura que per cuidar un gat? Quin paper té cuidar un gat o cuidar una criatura a la societat? Bueno, vull dir que el debat està servit, com si diguéssim, no? I no tinc la solució concreta, però o de què ens hem de corresponsabilitzar com a entitat. Ara fico la qüestió del gat, però poden ser estudis, poden ser famílies transnacionals i no sé, a mi m'agrada molt la idea aquesta, no? De com a entitat som corresponsables de les cures socials i aquí ha d'anar encaminat el tema. Fem l'última pregunta. Hola. Bueno, a mi només m'agradaria posar en relleu una cosa, i és que actualment a Som Energia som 60.000 persones sòcies de consum, unes 70 o 80 persones assalariades, i en canvi, tot i que els estatuts contemplin la possibilitat, doncs hi ha 0 persones sòcies treballadores. Llavors, perquè això pugui ser una realitat i perquè Som Energia continuï madurant en el seu procés com a cooperativa, no? i que sigui més plena, fa falta com un desenvolupament estatutari per fer possible aquesta figura. Llavors hi ha com bastantes persones, no? Que ho estem treballant des de l'equip tècnic, que potser tindríem la voluntat i ganes de ser sòcies treballadores, però estem aquí com en una incertesa de com avançar, no? És com una bola molt gran
a Goyen hacéis un poco de envidia porque tenéis mucho, mucho trabajo hecho y una documentación muy, muy chula y muy bien redactada y tal. Y entonces, bueno, era simplemente compartir com aquesta situació a la que ens trobem i aquest repte. No sé si això obre un debat o no, segurament no obre moltíssims, però bueno, aquí ho deixo només per acabar. Ja. No era ninguna pregunta. Bé, relacionat, jo sóc soci també, em dic Alfons, sóc sindicalista, jubilat. Relacionat amb aquesta última pregunta, m'agradaria també que expresséssiu com us considereu els que treballeu a dins d'una cooperativa. Si us considereu socis a part de la classe treballadora, si us considereu diguem com empresaris o... Sí. No, evidentment em considero classe treballadora des de luego, no? Això segur perquè soc treballador i... La pregunta... Què em considero? Dius, si soc soci, si em considero treballador, oi? Clar, això és difícil, a vegades amb quin barret et presentes. I avui jo vinc amb el barret de treballador de l'equip tècnic, oi? Perquè així se m'ha encomanat, així m'ha arribat l'oportunitat i bé, i així això ho he d'expressar. Fora de l'àmbit de l'oficina, de l'àmbit de les meves responsabilitats, em sento soci, soci consumidor. I bé, jo poso un exemple que molts cops... I això és, crec que hem de fer l'esforç de trencar aquesta lògica client-proveïdor, perquè molts cops la gent, com no està acostumada a ser sòcia, consumidora, copropietària de la cooperativa, molts cops la gent et truca, bueno, una mica, què me puedes ofrecer, no? O parlant del jo i del vosaltres. I bé, jo no deixo de repetir, i no em cansaré de repetir, cada cop que ens truca algú, que és soci de la cooperativa, i ens diu, he llogat un dels vostres cotxes. I jo, no, si el cotxe és teu. Vull dir, estàs agafant un cotxe teu, el que passa que hem trobat un mecanisme per assignar-li un preu hora, oi? Perquè el puguem utilitzar de forma racional i que tothom pugui gaudir. Aleshores, més enllà de que jo soc treballador de Som Mobilitat, em considero soci, independentment de que treballi aquí o no, i bé, no sé si t'he contestat, però he de viure amb aquesta dualitat, però encantat de la vida, la veritat. Em ve de gust contestar aquesta pregunta, perquè quan vam començar les Verles se'ns va acudinar un cop a una reunió d'un sindicat que està aquí al Maresme, del món del lleure, nosaltres vam començar en el lleure. I quan vam dir, som d'una cooperativa, ens van dir, bueno, doncs no teniu lloc aquí, no? I jo, no, però em va deixar pensant molt, no? Ostres, jo què sóc, no? Perquè jo curro com la que més. I no sé, ara pensant, dic, hòstia, quin debat més interessant, que crec que no tenim temps d'oblir, no? Però ara sí, ràpidament penso, jo em considero molt currante, no? Molt treballadora, més precaritzada, més no poder, autoprecaritzada, però sí com autoorganitzada, una treballadora autoorganitzada amb responsabilitats d'empresària, no? És com, a mi em toca prendre una, tinc una responsabilitat molt heavy, o és com ho visc jo, però alhora estic allà amb els colzes, no ho sé. m'ha agradat la pregunta. I m'he improvisat això ara. Pues, lo que decía antes un poco, ¿no? Con el ejemplo de lo diciendo, si nos queremos, ¿para qué nos vamos a casar? Y con este tema es curioso, porque hemos estado algunas veces sentados con... Me acuerdo de una ocasión con el presidente de Eroski y decía, es que todavía la gente por ahí no sabe lo que somos.
hablaba de las cooperativas como cooperativistas, es decir, no somos ni empresarios, ni para los empresarios no somos empresarios, y para el resto de los mortales somos, o sea, estamos en un limbo, ¿no? Y luego, pues bueno, ¿cómo nos vemos o cómo me veo? Yo me veo como empresario, me veo como copropietario con otros 11.000, y suelo subrayarlo empresario, trabajador, porque cuando, por ejemplo, este último año hemos acometido por primera vez una revisión profunda de todo el tema, por ejemplo, de relación laboral, salarial, etcétera, y ha sido peleón el asunto, a mí me llamaba mucho la atención, más que los temas que discutíamos y a los acuerdos que podía llegar, muchas veces los roles que adoptábamos, ¿no? Sobre todo las personas trabajadoras, las socias trabajadoras, porque muchas veces parecía que existía un patrón, no se sabía dónde, al cual había que exigir unos derechos. Y había que decir, porque yo mis derechos, bien, sí, bien, pero te estás hablando a ti mismo, ¿no? Y entonces, claro, te das cuenta de que, claro, si es que la mayoría de las que estamos trabajando en la cooperativa venimos de empresas donde hemos sido asalariadas y, por lo tanto, arrastramos unas mochilas y unas inercias muy específicas y nos cuesta dar el salto de que, no, yo tengo la misma responsabilidad. Este chiringo es tan mío como el de los que están a mi lado. Y que en un momento determinado estemos con unos roles específicos porque toque ser gerente o que toque estar en el equipo técnico o sea socia consumidora, pues son roles, pero cuando luego vamos a la asamblea y decimos un socio, un voto, ahí es donde está realmente. Entonces, pues no queda más remedio. Y nos cuesta, sobre todo nos cuesta, yo creo que sobre todo dar el salto de que ya no tenemos a alguien al que echarle la mierda. Ahora ya nos la tenemos que arreglar entre nosotros. Y eso, pues bueno, creo que es bonito, pero es un reto porque culturalmente nos cuesta. Y lo digo esto sabiendo y teniendo una relación, en nuestro caso, con las cooperativas, con los sindicatos de nuestro entorno, que es muy rica. Porque no dicen, bueno, pues muchas veces incluso con los propios sindicalistas o con delegados sindicales de algunos sindicatos mayoritarios en el País Vasco, muchas veces nos juntamos y suelen decir, ¿y nosotros qué hacemos con estos de la cooperativa? Como diciendo, si es lo opuesto a nuestro modus vivendi, ¿no? Pero cuando escarbamos resulta que estamos pues, en un mundo de valores que es muy similar, que estamos buscando elementos de transformación, cada uno en su ámbito, y decimos, bueno, pues ahí tenemos que trabajar, ¿no? Pero bueno, sé que es cierto que eso, no podemos ni que quitarle a nadie de lo suyo, pero es muy complicado. A veces se habla de, ¿qué soy, no? Porque ese limbo... Y... No sé si es un poco puñeta, pero... Ah, claro. Sí, que yo estoy bastante tranquilo, porque por aquí corría un tal John Peiro, que aquest sí que tenia contradiccions, que era anarcosindicalista i ministre d'un govern... anarcosindicalista i ministre d'un govern republicà, anarquista. Este sí que tenia que tenir contradiccions. Era un xiste. I vull dir que... Bé, és un debat molt antic dins del cooperativisme i molt latent, també. I al final, jo com em considero treballador de la meva pròpia cooperativa i bueno, que hem triat una manera de treballar en el que som els propietaris dels mitjans de producció, en el nostre cas, les nostres bicicletes, la tecnologia que fem servir i que l'objectiu, tot i que siguem una cooperativa molt petita, és que les persones que entrin puguin ser sòcies, perquè al final, si no, per nosaltres perd una mica el sentit de triar aquesta fórmula. Bueno, yo quería, si Yaiza podía continuar para también tenerla como nuestra mirada, ¿no? Bueno, si nos puedes explicar tú cómo te sientes como trabajadora de Som Energia también. Lliguem ja la segona pregunta. Bueno, la segona pregunta és molt genèrica. Primer, felicitats perquè formeu part de cooperatives, però justament recollir una mica el que esteu dient ara. El model
del món cooperativista va en contra de com estem socialitzats, del model socioeconòmic. Clar, és que els principis que he recollit una mica de tots, com és fi, el lucre, no com a fi, sinó com a mitjà, ser ejemplarizantes, les hores de l'ecofeminisme, de la reproductivitat, tot això va en contra de la societat que tenim i del que estem vivint, perquè no posa al mig el valor de la vida. Dit això, la meva pregunta és, com que són moviments alternatius i van sortir, i ho pregunto perquè ja tinc uns anys i tinc una mica de pressa, davant de l'emergència climàtica, davant de cap a on van les polítiques avui, teniu alguna eina de comunicació, d'estratègia, perquè això s'expandeixi d'una manera ràpida, eficaç, eficient, no solament online? No, de veritat, necessitem que hi hagi un altaveu i que quan tu deies que els teus amics, quan feia, proposaves la teva tècnic, deia, home, però això, com podeu, jo sóc activista d'ONGs, però no formo part de cooperativa, com podem fer veure, entendre, conquistar, enamorar, de que aquest és el camí, com ho podem fer? Molt genèrica i no curta, no sé. De la Lucía i molt seguit també amb això que tu comentes, jo tampoc tinc una resposta clara en quant a sentit identitari, no? Jo ara mateix sóc assalariada i sóc sòcia de consum de Som Energia, però si intentem anar a una resposta més profunda en relació a aquesta pregunta concreta, a mi el que m'agrada és veure com el cooperativisme una vegada més col·loca una tensió en el centre, no? Com el cooperativisme sempre ens fa estar en un debat permanent, en una tensió permanent entre sentiments, entre productiu, reproductiu, entre descentralització del coneixement, centralització del coneixement, entre presa de decisions i participació. O sigui, el cooperativisme és una fórmula que es basa en la tensió permanent de pols oposats. I sempre estem permanentment en aquest aprendre, prova i error, que ha sortit moltíssimes vegades, no? entre aquestes sensacions a vegades destrobades, no? Que estan... Bueno, per mi és una tensió molt dialèctica, el cooperativisme, entre les quals, què sóc? Treballadora o propietària dels, no? o empresària o propietària dels mitjans de producció, no? Llavors, per mi, el bonic i meravellós del cooperativisme és dir estoy en tensión y no lo tengo resuelto. Bien. Eso quiere decir que estoy por el buen camino, ¿no? O sea, de todos estos debates permanentes que me hacen replantear qué modelo de vida, qué relación quiero tener yo conmigo, con el ambiente, con el entorno, ¿no? Con el trabajo. Y para mí eso al final es como el valor d'aquesta pregunta, ¿no? Una tensió més que el cooperativisme posa al centre de la taula per qüestionar el model, no? Que com bé ara comenta ella, no? Aquest model homogeni, econòmic, que sempre ens està, no? Dividint. No, les decisions se toman aquí, o estos, o no, o tu eres el propietari, tu eres el treballador, i aquí estem per dir no, esto es mucho más complejo, o sea, aquí hay mucha más, no? Vull dir, per mi això és l'enriquecedor, no? I ja faig ús del micro. Per mi és interessant, per exemple, una forma de difondre el missatge és aquesta escola, no? Fer aquesta escola al centre de Mataró, oberta a tota la ciutadania, retransmesa amb streaming, no? Intentant transferir aquest caliu, aquest sentiment de comunitat, no? Que ens pot fer sexis, atractives, interessants, no? I que alhora suposa un repte, no? Llavors, per nosaltres això, i a part també, com comentava l'Edi, no? Tots aquests grups locals, aquesta deslocalització del coneixement, aquesta deslocalització en el territori, no? Que per mi també respon molt a aquesta tensió, no? D'aquestes fórmules més verticals o més centralitzades, i aquí, pum, el cooperativisme o els moviments som trenquen, no? Amb aquesta lògica de la centralitat, no? Aquesta reflexió, si és que puc contestar. O jo diré que anem lents perquè anem lluny, és un mantra que repeteix molt, però jo me'l crec, i segurament la sostenibilitat passa per anar a poc a poc i anar prenent el camí. I deia el Cristóbal Colón, no el que va descobrir Amèrica o dels primers que va arribar, el president de la Fageda, no, dels iogurts de la Fageda, d'en Jordà, em va agradar molt perquè deia, no, jo vull que la gent escolli la Fageda per la qualitat dels iogurts i no pels valors, que també, oi? I bueno, jo som mobilitat, intentem això, que la gent ens esculli per la qualitat del servei, per l'eficiència del servei i també pels valors.
Aleshores, bé, jo crec que estem construint una proposta de valor on el lucre no és el fi, on estem construint un model descentralitzat, on el coneixement està obert, on l'ecologia ho articula tot, és a dir, estem, al nostre entendre, proposant solucions pels problemes que tenim avui dia, oi? Aleshores, jo crec que molts cops des de l'activisme hi ha molta frustració per accelerar aquesta transformació, però jo crec que no ens hem d'empecinar, diguem, a enfadar-nos amb qui no s'assumi al moviment o dir, no, és que això ha de ser així, bueno, seduïm, no? Construïm una proposta de valor sexy i tu la vas deixant anar amb un bon somriure. Ai, mira, ahir vaig trucar a Som Energia, em van atendre el moment, superbé, un somriure, una abraçada, salut, el cos del mail, oi? Bueno, per mi això és brutal. Jo em vaig dormir molt tranquil, oi, cada dia. Aleshores, bé, el fet d'anar-me a dormir tranquil, jo considero una petita victòria. Sí. Tancat, si alguna... Tenim un minut. Si alguna vol afegir alguna cosa. Una visió personal és que tinc una notícia bona i otra mala. La mala, desde la perspectiva de las prisas, es que mi convencimiento, esto es opinión personal, los procesos de transformación son lentos. Y los procesos de transformación normalmente requieren medios pobres. ¿Medio pobre qué es? Pues que nos tenemos que desplazar kilómetros y kilómetros aquí, vernos las caras y contarnos experiencias. Y esto no es fácil. Y podemos ser 60.000, 10.000, 30.000... Hay que perder el tiempo y eso es lento. La noticia buena, y yo me agarro a eso, es, en un par de encuentros con gente que dicen que saben cosas de sociología y tal, y dicen, no hace falta que toda la sociedad cambie para cambiar la sociedad. Y hablaban, bueno, hay autores y autores, pero hay quien habla de que basta un 1% de pioneros que contagien a un 9%, que esos son los que van a cambiar el paradigma. El resto, el otro 90, van a hacer lo que han hecho los otros 10. Oye, que están comprando esto. Yo también lo compro. Al final uno piensa dónde estás, en ese 1, en ese 9, pero claro, los niveles de exigencia son distintos, ¿no? Pero bueno, ya veremos. Doncs abans de sortir per la porta, dues coses. La primera, un agraïment molt profund al Santi, a la Mariona, a la Berta, a en Kiko i a l'Edi. Moltes gràcies per estar aquí. Crec que marxem amb molts ítems per ara al sopar i els dies de l'escola, no? Seguir debatent en aquest paraigües del cooperativisme. I abans de marxar, recordar i nombrar, que encara no ho hem dit, que és que en aquest pis de dalt es troba la tercera edició del Germinador Social, que se celebrem en aquesta escola. Hi ha els projectes guanyadors exposats, llavors us convidem a que ara a les 9 tanquem portes, ens queda un quart d'hora, 10 minuts, un quart d'hora. Si volem pujar al pis de dalt i ja fer una primera ullada dels expositors i començar a filirtejar amb els projectes, doncs benvingudes i res, que seguim demà.